Gràcies, Laia. Bon dia a tothom. Bueno, aquesta primera part, una miqueta amb l'estructura que seguim en quant a l'actualització jurisprudencial, aniré exposant diverses sentències que durant aquests darrers mesos han anat publicant, principalment del Tribunal Suprem, i classificada per matèries. Comencem pel règim local i respecte a això, la primera sentència a la que vull fer referència és la sentència del Tribunal Suprem de la Sala del Contenciós Administratiu, la secció quarta, número 1180/2023 del 25 de setembre d'aquest any, en el recurs 1013/2022. En aquesta sentència, el Tribunal Suprem estableix que no és possible la realització d'una consulta pública ciutadana per determinar si un municipi es converteix en comunitat autònoma en l'excedit del previst a l'article 71 de la Llei de Bases de Règim Local. En aquest cas, el que estava en judiciament era l'Ajuntament de la Línia de Concepción, a Cádiz, que volia plantejar la realització d'una consulta pública ciutadana, d'acord amb allò establert a l'article 71 de la Llei de Bases de Règim Local, per tal de consultar els seus ciutadans la possibilitat o si creien convenient el fet que aquest municipi es convertís en ciutat autònoma. Clar, l'article 71 estableix com a requisit previ la petició d'autorització al govern central, el qual, que va ser la seva actuació, diguem-ne que es va poder produir una espècie de silenci positiu i va complicar l'aspecte judicial, però el Suprem declara que en aquests supòsits, en què és clar que l'àmbit o la matèria objecte de la consulta excedeixen molt les competències locals, que és el límit que estableix l'article 71 de la Llei de Bases, no opera el silenci positiu de tal manera que no autoritza o que no és possible o conforme a dret la possibilitat de realitzar aquesta consulta pública ciutadana amb els termes exposats. La segona sentència, també bastant rellevant en matèria de règim local, o que vull fer esment, és la sentència del Tribunal Suprem de la Sala Contenciosa, la secció quarta, número 859/2023, del 26 de juny d'aquest any, en el recurs 6.327/2021. En aquest cas, el Tribunal Suprem admet la possibilitat que un ple municipal aprovi una declaració de reprovació dels regidors del ple de l'Ajuntament, ja que forma part de l'exercici de la seva funció de control i fiscalització, sempre que concorrin raons d'interès general de manera ponderada i respectant la deguda proporcionalitat. En aquest segon cas, també ens anem a la província de Cádiz, sembla que hi ha una especial conflictivitat amb aquesta província en matèria de règim local. El Tribunal Suprem valida aquesta possibilitat d'aprovar que el ple aprovi una declaració de reprovació de regidors en entendre que forma part de les competències de fiscalització i control de govern del ple municipal. Clar, cal contextualitzar el sentit final, no? Perquè al final, quan surten allò les notícies, les sentències, queda molt simple, no? És possible aprovar una declaració de reprovació, que el context és que en aquest cas es reprovava l'actuació de dos regidors que en una reunió d'un Consell d'Administració d'una empresa municipal de capital íntegrament públic, diguem-ne que havien insultat o faltat el respecte greument a uns altres regidors. Llavors, es va portar una declaració al ple municipal per tal de reprovar aquesta actitud. El Tribunal Suprem entén que aquesta declaració de reprovació s'efectua arran d'uns fets esdevinguts en el marc de l'actuació dels regidors, perquè al final, com a membres del Consell d'Administració d'Empresa Municipal, ho eren també per la seva condició de regidors, i que, a més, aquesta declaració de reprovació no té efectes jurídics vinculants, sinó que són simplement un efecte de declaració o de penalització respecte a una actitud impròpia en l'exercici del regidor, de tal manera que és lícit i vàlid en tant que tampoc suposa cap conseqüència jurídica en especial. Tanmateix, dins d'aquest titular sí que caldrà valorar que aquestes declaracions de reprovació es realitzin o es plantegin respecte a actuacions dels regidors en l'exercici de les seves funcions i dins d'aquestes regles de la sana crítica i sent el ple l'òrgan competent d'acord amb aquestes funcions de control i fiscalització que li té atribuïda d'acord amb l'article 21 de la Llei de Bases. Ara passaríem a les dues sentències en matèria de contractació pública més rellevants. La primera que volia fer comentari és la sentència del Tribunal Suprem a la Sala del Contenciós a la secció tercera, número 911/2023, de 4 de juliol, en el qual el Tribunal Suprem entra a aclarir, no sé fins a quin punt s'ho aclareix, una qüestió molt pràctica que segur que molts de nosaltres hem trobat, que és la possibilitat de valorar conjuntament els requisits de solvència i que també sigui valorat com a criteri d'adjudicació i també l'establiment d'una quantia determinada en la pòlissa de responsabilitat civil vinculada al contracte.
En concret, el cas era la possibilitat d'establir com a requisit de solvència la signatura del contractista d'una pòlissa de responsabilitat civil per una quantia molt superior a l'import del contracte. El Tribunal Suprem considera que és factible i possible sempre i quan aquesta responsabilitat civil tingui una vinculació directa amb l'objecte del contracte, és a dir, que és possible establir com a criteri de solvència la signatura o que presenti una assegurança de responsabilitat civil per l'execució del contracte per una quantia molt superior a l'import del mateix, perquè respon de la correcta execució. I respecte a la segona qüestió, també admet aquesta possibilitat de que, per exemple, és típic, no?, com a criteris de solvència o d'admissió en un procés de licitació, demanem que una empresa hagi realitzat, per exemple, tres treballs de categoria similar al de l'objecte del contracte. Doncs bé, admet que aquests tres treballs, que normalment sempre després en els criteris d'adjudicació sí que és més comú que valorem si n'ha fet 4, 5, 6 o 7 com a criteris de puntuació, no exclou que aquests tres, és a dir, que els criteris o els treballs realitzats com a criteri de solvència també puguin ser valorats o tinguts en compte com a criteri d'adjudicació, fent referència a una sentència del TJUE, concret del 26 de març de 2015. Que en aquest cas, el meu parer és que cal anar en compte perquè en aquest cas sí que es tracta d'un contracte de serveis on la prestació de serveis sí que té un caràcter marcadament intel·lectual on les característiques del personal destinat a l'execució del contracte tenen una gran rellevància, de tal manera que, al meu parer, és molt complicat poder establir una regla general en aquest sentit. Però sí que és una qüestió que jurídicament s'ha plantejat en multitud d'ocasions i el Tribunal Suprem, diguem-ne, que sí que per dir-ho d'una manera, estableix com un criteri que sí que és possible aquesta duplicitat. No? Jo que vinc més del món de la funció pública, crec que tots estem d'acord en que no podem valorar com a mèrit el que es demana com a requisit. No? I una miqueta en analogia en l'àmbit de la contractació pública establien la mateixa diferenciació. Amb aquesta sentència, el Tribunal Suprem sembla que obre una mica la porta a aquesta doble valoració, no? Que s'ha tingut en compte com a criteri de solvència per poder participar en el procés de licitació, també es pot tenir en compte en la fase d'adjudicació com a criteri en el mateix. La segona sentència en matèria de contractació pública és la sentència del Tribunal Suprem de la Sala del Contenció, secció tercera, número 1097-2023, de 25 de juliol, i en aquest cas és rellevant en quan estableix criteris o com poder efectuar la resolució d'un contracte de concessió per una decisió unilateral de l'administració, la qual estableix que ha d'estar justificada per raons d'interès públic. I el Tribunal Suprem en aquesta sentència perfila concreta quins requisits i possiblement per tal de dur a terme la decisió unilateral d'aquesta concessió és vàlida per part de l'administració. En aquest cas concret s'enjudiciava el rescat fet per una comunitat autònoma d'un peatge per travessar un túnel. Clar, aquest rescat o decisió unilateral es va fonamentar per part d'aquesta administració autonòmica en dos grans requisits. La suposada existència d'una situació de discriminació per tal de fer pagar un peatge i, en segon, que l'opció B, és a dir, l'opció que havien d'utilitzar els usuaris per tal de no pagar el peatge, era l'existència d'una carretera molt complicada. És el cas del port de Sóller, que si hi ha una de Menorca, no? Has d'anar per Formentor i realment és molt més complicat que el túnel. No? El Tribunal Suprem, bueno, confirma la sentència que ja va declarar que no era conforme a dret aquest rescat unilateral fet per l'administració autonòmica del contracte de concessió, en tant que, clar, considera que, primer, no s'ha acreditat l'interès públic, en segon lloc, aquesta possible vulneració del principi d'igualtat de pagar peatge no ho veu per enlloc, en entendre que és una possibilitat legalment permesa, és a dir, la possibilitat d'establir peatges no suposa cap vulneració del principi d'igualtat, sinó que és un sistema de finançament del servei públic i segurament més igualitari, perquè d'aquesta manera ho paga el cost de l'obra als usuaris del servei i no tots els ciutadans. No? És a dir, si es construeix una carretera i no s'estableix un sistema de peatge, al final qui ho paga és tothom, qui ho utilitza i qui no. I un segon aspecte molt rellevant i que molts cops tenim present, ho hem de tenir més present, és que aquest segon fet, no? El fet de que la carretera alternativa a la utilització d'aquest túnel de peatge, que era molt complicada, que aquesta circumstància ja existia quan es va fer l'obra, de tal manera que en cap cas es pot considerar com una circumstància sobrevinguda que un poder adjudicador diligent no hagués hagut de tenir en compte, no? Perquè molts
Suposo que a tots ens haurà passat als nostres ajuntaments que a vegades ens demanen decisió, ens demanen una modificació de contractes administratius al·legant suposades causes de força major que dius, doncs si aquesta situació que vols justificar ja existia quan tu vas fer el contracte, busquem una altra via, no? Però, clar, al·legar com a causa justificadora elements que ja existien quan tu vas fer el contracte, en aquest cas, quan es va construir el túnel, era l'única carretera que hi havia, no pots justificar que posteriorment realitzés una rescissió unilateral, de tal manera que confirma la sentència d'instància i l'actuació no conforme a dret, en aquest cas, de l'administració autonòmica en realitzar aquest rescat de la concessió. Respecte a l'àmbit d'urbanisme, si bé el text de la sentència ha sortit amb els mitjans de comunicació, no és del Tribunal Suprem, però sí que ha tingut molta rellevància mediàtica i segurament per la nostra feina ens és més rellevant. Parlo que és de la sentència dictada pel jutjat contenciós administratiu 5 de Barcelona, número 233/2023, de 5 de setembre d'aquest any, en el qual és el tractem, o tracta el tema de les superilles i de la conformitat a dret de la peatonalització del carrer Consell de Cent, principalment, respecte al procediment seguit per l'Ajuntament. Tots segur que heu llegit la notícia, i més en l'àmbit en què ens movem, on és un tema que ens interessa. No? En aquest cas es qüestionava el projecte de modificació de peatonalització del carrer Consell de Cent, el qual es va tramitar mitjançant un projecte d'obres amb la tramitació ordinària i que va ser impugnat principalment la part demandant qüestionava que el procediment dut a terme per tal de fer aquesta peatonalització no era conforme a dret en entendre que suposava una modificació encoberta del Pla General Metropolità. La sentència, bastant llarga i fonamentada, evidentment amb opinions dispars, perquè no és un tema on jo personalment m'atreveixi a dir que és un o altre, és bastant complicat, considera que el procediment dut a terme no és conforme a dret perquè considera que un projecte a través d'un projecte d'obres no era la via utilitzada, sinó que s'havia de realitzar una modificació del Pla General Metropolità en entendre que el carrer peatonalitzat era una xarxa viària de tal manera que l'afectació dut a terme mitjançant la peatonalització li deixava sense efecte aquest tractament de tal manera que calia aquesta modificació. I ho fonamenta principalment en dues raons, més materials que jurídiques, no? Perquè al final els advocats, més enllà de l'argumentació jurídica, hem d'acabar lligant amb l'àmbit material o quina afectació material té aquesta traducció jurídica. Clar, al meu entendre, la primera és que les places on allà sí que hi ha una prohibició total o una peatonalització absoluta fan que esdevingui ja materialment impossible el pas de cotxes de tal manera que aquest sistema viari o de xarxa viària que tenia aquell carrer esdevé inviable, en tant que és impossible a través de seguir en línia recta el carrer accedir a les altres vies principals. I després també una qüestió no menor, que és que si bé és possible que passin cotxes, es restringeix a residents i després també que t'obliga a, per dir-ho d'una manera, a girar cada cantonada. No permet un... Ja dic, de la lectura de la sentència, sense haver vist l'expedient, amb la qual la interpretació és parcial i molt personal, de tal manera que no ho prengueu com una qüestió inamovible, ni molt menys, però sembla que més enllà d'això vincula que aquesta afectació, és a dir, el fet de que els carrers on fan xamflant les diverses carrers del carrer Consell de Cent estigui prohibit el pas totalment al cotxe, fa que esdevingui inviable l'ús de xarxa viària i després també la pròpia configuració del carrer que no permet, primer que prioritza el peató, però també vincula també al fet de que, diguem-ne, que a cada cruïlla de Consell de Cent el cotxe ha de sortir per tornar a entrar. Amb la qual cosa, aquestes dues actuacions materials del projecte de peatonalització sembla que són les que motiva, que diu això és una afectació que buida de contingut o destina un ús diferent al carrer Consell de Cent com a sistema viari, de tal manera que un simple projecte d'obres no és suficient o legitima aquest canvi i s'hauria d'haver tramitat una modificació del Pla General Metropolità. D'acord? La segona sentència que volia portar en l'àmbit de l'urbanisme és la sentència del Tribunal Suprem de la Sala del Contenciós Administratiu de la secció cinquena,
número 882/2023 de 30 de juny d'aquest any. Clar, en aquest cas l'he trobat rellevant en tant que porta una aplicació pràctica d'aspectes de la llei 7/2021 de 20 de març de canvi climàtic i transició ecològica, en quant que estableix que qualsevol modificació del planejament urbanístic que disminueixi la protecció d'un sòl no urbanitzable protegit, per exemple, permetent uns usos abans prohibits, només serà admesa quan sigui compatible amb el principi de no regressió ambiental i s'ha de fonamentar i motivar mitjançant una justificació expressa i contundent de l'interès públic prevalent en el qual es basa. Que en aquest cas estem parlant que era una modificació puntual d'un POU per tal d'establir amb un sòl no urbanitzable especialment protegit, vull dir, amb una afectació ambiental evident, una activitat a part de recollida de residus, inclús residus perillosos. I amb una particularitat també, que la tramitació es va iniciar a iniciativa privada i són els únics informes els quals es van tenir en compte a l'hora d'aprovar aquest pla especial, aquesta modificació puntual del POM. Que el principi de no regressió, establert a la llei 7/2021 de 20 de maig, estableix el principi de prohibició de regressió o d'anar a pitjor en matèria de protecció mediambiental. No és que ho prohibeixi, ho estableix com a principi general i llavors es pot admetre com a excepcions molt puntuals, però que requereixen d'una justificació i motivació específica que acrediti aquests usos que fan que, per exemple, doncs es perdi part d'una zona de sòl no urbanitzable protegit, que es perdi superfície, que requereix una especial motivació. En aquest cas, el Tribunal entén que, com la iniciativa és privada, l'únic que es té en compte en aquest sentit és la iniciativa privada, que és la que va motivar aquesta modificació, ho tomba perquè, a part, diu, si és que precisament són uns usos de matèries perilloses i ningú ha dit per què en una zona de protecció ambiental especialment protegida posem una activitat precisament amb un alt impacte ecològic, de tal manera que això esdevé contrari a dret i tomba a aquesta modificació del POM. Això, companys meus de l'Ajuntament, aquí hi ha un defecte que jo sempre dic, i potser la senyora Puig, expedient, expedient i expedient, no? Vull dir, al final, quan nosaltres els judicis o les qüestions judicials es guanyen en l'expedient, no? En aquest cas, ho tomben, no perquè no es pugui fer, sinó perquè no ho has motivat o has tramitat correctament, no? I és per aquí. És a dir, jo sempre dic que una administració gairebé pot fer el que vulgui, entre cometes, no és així, però la potestat o la discrecionalitat ens dona moltes possibilitats, però clar, cal que ho motivem i cal que ho treballem en un expedient administratiu. Si no ho fem en aquest punt, difícilment en un tribunal podrem fer el que no hem fet en via administrativa. No? De vegades ens oblidem que és més important el que fem dins de casa nostra, perquè després un tribunal el que hem de fer és defensar el que ja hem fet prèviament. No? Respecte a funció pública, accelero perquè si no menjaré part del temps. Una primera sentència d'aquestes curioses del Tribunal, curiosa perquè, clar, tenim reials decrets de l'any 91, no? La sentència del Tribunal Suprem de la Sala del Contenció, secció 4, número 1026/2023, de 8 de juliol, que estableix una cosa, sí, que tenim en el reial decret 896/1991, però que jo crec que pots a nosaltres apliquem, que és que el Tribunal Suprem ens recorda que segueix vigent l'article 2, i a la qual ens diu que el sistema selectiu ordinari d'accés a l'administració local és el d'oposició i no el de concurs-oposició. I el cert és que en gran mesura, bueno, gran mesura no, jo ho reconec, fa molt que no aprovo un procés selectiu d'accés definitiu que sigui només d'oposició. No sé vosaltres, però crec que el 100% o 98% dels processos selectius que tramitem als nostres ajuntaments són els de concurs-oposició. Home, en aquesta sentència el Tribunal Suprem sí que estableix el fet de que sigui el procediment d'accés ordinari no exclou que puguem utilitzar també el sistema selectiu de concurs-oposició, però que caldrà que motivem el fet de per què escollim i ens saltem aquesta regla general establerta en l'article 2 del Reial Decret 896/1991.
amb la qual cosa haurem de vincular o haurem de preveure fer un nou informe jurídic on aprovem les ofertes públiques d'ocupació, on s'han de preveure el sistema selectiu d'accés, on, si preveiem que a determinades places el sistema selectiu serà el de concurs oposició, haurem de motivar el perquè, vinculat a les tasques, a l'especial complexitat, a que les competències que desenvolupa assignades a aquestes places motiven que el sistema de concurs-oposició sigui més adient o adequat que el d'oposició que està establert com a criteri general. I la segona sentència, un tema també que m'ha semblat curiós, és també de la sala del contenció del Tribunal Suprem, secció tercera, la sentència número 958-2023 de 12 de juliol d'aquest any, en el qual el Tribunal Suprem estableix dos principis. Bueno, un primer, que pot ser una reiteració d'algú que jo crec que segurament tots nosaltres podíem saber o intuíem o que ja aplicaven de manera automàtica per tal d'evitar problemes judicials, que és que els principis en l'accés a la funció pública són d'aplicació també per a l'ocupació pública, encara que aquest sigui en caràcter temporal, amb la qual cosa els principis d'igualtat, mèrit, capacitat i publicitat també han de regir les bases selectives dels processos d'accés interior temporal a l'administració pública. I un segon aspecte més pràctic, i on jo crec que hi ha una aplicació pràctica, que respecte a aquests principis, l'establiment d'un requisit en el qual s'estableixi que els participants, establir com a requisit l'estar desocupat amb un temps mínim per tal d'accedir a aquell concret procés selectiu. És a dir, en aquest cas es qüestionava les bases d'un procés selectiu convocat per un ministeri, en el qual, a part dels típics requisits de titulació, edat, capacitat funcional i tal, és estar desocupat amb un mínim de tres mesos des de la data de publicació. El Tribunal Suprem ho legitima, però a partir d'aquí la interpretació que hem de fer és que no és possible ni factible establir aquest requisit, que clarament pot vulnerar en caràcter general el principi d'igualtat, sinó que ho legitima per dues raons principals. Primer, perquè ho vincula o es vincula la selecció era per places temporals i segon, perquè diguem-ne que aquesta té una vinculació amb l'objecte del contracte o no té aquest caràcter permanent. Clar, en el cas de les administracions locals, a mi se'm passa, no sé si us ha passat que us heu hagut de discutir algun cop amb l'interventor quan feu una selecció de plans d'ocupació concrets, amb carinyo pels interventors, vull dir, però perquè clar, molts cops el SOC ens dona fons per tal de contractar gent, en el qual requisit lògic i normal, perquè estem parlant d'un pla d'ocupació com una política activa d'ocupació que porten un determinat temps en situació d'atur o limitant a una edat o un col·lectiu. No? Pues un programa de política activa d'ocupació per contractar dones majors de 45 anys d'atur. Jo entenc que a través d'aquesta sentència, que jo crec que ja podíem interpretar que la finalitat o l'objecte del possible contracte temporal ja ens ho legitimava, el Tribunal Suprem ens confirma que és vàlid i lícit sempre quan vinculem aquests objectius. Clar, no podrem establir el requisit d'estar desocupat, entenc jo, per tal d'accedir a una plaça en caràcter definitiu. Ara, si podem vincular aquest requisit d'estar desocupat o d'altres, com he comentat, de major de 45 anys amb una política activa d'ocupació, amb una subvenció finalista i perquè té el contracte una durada de 6 mesos, el Tribunal Suprem, diguem-ne que ens ho legitima, sempre i quan respectem la resta de principis, no? A partir d'aquí, doncs una convocatòria pública, mèrit i capacitat en les mateixes condicions. També és cert que en aquesta sentència el Tribunal Suprem venia a dir que era lícit perquè ho establia com a requisit general els 3 mesos, però també deixava participar d'altres si estaven en situació de servei actiu o bé menys temps d'atur, en caràcter, diguem-ne que tenien preferència aquests i que si no venia ningú amb més de 3 mesos en situació d'atur podien participar els altres. Tanmateix, jo entenc que el que fa el Tribunal Suprem és legitimar això, però vinculat a aquest objecte. Passem al procediment administratiu general. La primera sentència que volia comentar és la sentència del Tribunal Suprem de la Sala de Contenció, secció tercera, número 143-2023. Un tema interessant i molt nostre, no? com a lletrats, que és que el Tribunal Suprem estableix que és possible revisar d'ofici un acte administratiu obtingut per silenci administratiu amb independència que s'hagi declarat per sentència judicial l'efecte del silenci, però sempre i quan la sentència que així ho declari no hagi entrat en el fons de l'assumpte, limitant-se al seu pronunciament respecte a l'operativitat del silenci o no operar l'efecte de cosa jutjada. Aquí teníem el cas d'una activitat econòmica que presenta una sol·licitud de llicència, transcorre el temps,
l'administració, diguem-ne, que respon fora de termini, denegant la llicència, l'empresa impugna, segueix tot el procediment i la darrera sentència diu té dret a la llicència per silenci. No entra a dir si reunia el requisit. Era una sala de jocs, allò que distàncies en col·legis, permisos del legislador sectorial, etc. etc. No? És a dir, va tenir la sala d'apostes aquest pronunciament favorable, però els únics efectes del silenci. Llavors, l'administració que va patir aquesta sentència desfavorable inicia un procediment de revisió d'ofici. En aquest cas, l'empresa es va oposar entenent, no, ja tinc una sentència judicial en la qual em diu que he obtingut aquesta llicència per silenci. I el Tribunal Suprem diu, sí, però vostè l'ha obtingut únicament perquè la sentència s'ha pronunciat que com ha operat el silenci positiu ja està. No he entrat a valorar la resta d'aspectes materials de si tenia dret o no a obrir aquesta sala d'apostes. Per exemple, la distància en culer, etc, etc. De tal manera que si l'administració, com hem de procedir, no? En el cas d'una llicència d'obres, no? Inicia un procediment de revisió d'ofici, podrem entrar sobre el fons per tal de revisar aquest acte administratiu tingut per silenci positiu. Però aquest matís és important. Haurem de veure si la sentència no entra en el fons de la qüestió, sinó que únicament diu ha operat silenci, amb la qual cosa hi ha un acte administratiu presumpte, de tal manera que sí que podrem iniciar, però única i exclusivament en aquest cas. Si entra sobre el fons, entenc que evidentment, perquè seria ja intentar vulnerar l'aplicació d'una sentència judicial. I com a segona sentència, també de revisió d'ofici, en aquesta sessió anem de revisió d'ofici, és la sentència del Tribunal Suprem, secció 5a, número 957-2023, de 11 de juliol d'aquest any, en el qual el Tribunal Suprem estableix que és possible suspendre el termini màxim per resoldre un procediment de revisió d'ofici a motiu de la petició de dictamen. Ara bé, el que ens diu el Tribunal Suprem és que si bé és possible no és automàtic. Per què? Perquè requereix un acord exprés i comunicar-ho a les parts interessades per tal de no vulnerar el dret de fer al·legacions respecte a aquesta suspensió. És a dir, de tal manera que és possible, sempre i quan ho aprovi l'òrgan competent la petició de dictamen, declari aquesta suspensió fins a la recepció del dictamen i ho comuniquem a l'altra part interessada entenent que donant 10 dies d'audiència per tal que faci al·legacions. Aquí ja, no sé com ho veu. Per tal d'evitar, per dir-ho d'una manera, aquesta indefensió. Amb aquests condicionants sí que seria possible suspendre el termini màxim per tal de tramitar un procediment de revisió d'ofici d'un acte administratiu. Passem a hisendes locals. La primera sentència que volia comentar és la sentència del Tribunal Suprem, secció segona, número 725-2023, en el qual el Tribunal Suprem reconeix el dret a reducció de la quota de l'IAE als locals i establiments minoristes afectats pel tancament per la Covid-19, atès que considera que el motiu no és la inexistència del fet imposable, sinó les especials circumstàncies d'impossibilitat absoluta d'exercici de l'activitat que exigeixen una solució en les regles de disminució de quotes en casos de força major. En aquesta sentència, faig esmena el 30 de maig, ja s'ha pronunciat el Tribunal Suprem amb més sentències en el mateix sentit que trobareu en la nota a pleu de plana de les sentències enviades. Que en aquest cas, el Tribunal Suprem es posa que ja havia una impossibilitat material establerta per un enorme rang de llei, de tal manera que opera el factum principis, en el qual s'ha de reduir la quota de l'IAE dels subjectes successius obligats a tributar sense necessitat d'haver-ho, de que ho haguessin hagut de demanar o comunicar aquesta cessació o prestació. Però bueno, ja introdueix matisos perquè si és més dubtós amb el tema de la restauració, si feia entrega a domicili, però diguem-ne que hi ha un primer principi general establert que en la reducció de quotes d'IAE per aplicació de la Covid perquè la declaració d'estat d'alarma va establir la impossibilitat de prestació de serveis d'activitat econòmica de tal manera que hi ha una obligació legal a complir, en la qual s'ha d'haver una reducció. Amb independència que, com ja també assenyala la sentència, el període impositiu o l'obligació de tributar neixi amb l'any fiscal, una miqueta com l'IBI, no? En aquest sentit. I la segona sentència en matèria d'hisendes locals que volia portar a col·lació és una sentència del TSJ de Catalunya, de la secció primera, la número 2561-2023, de 30 de juny de 2023, i que reincideix amb aquesta que jo dic d'expedient, expedient, expedient. En aquest cas, es qüestionava dues ordenances fiscals per l'establiment de dues taxes, la taxa de gestió de residus i la taxa d'intervenció en l'activitat econòmica aprovades per un ajuntament, que establia
unes quotes tributàries diferents per a una concreta activitat econòmica, en concret habitatges d'ús turístic. Establia que la taxa de residus d'un local en el qual estava destinat a habitatges d'ús turístic tindria unes quanties diferents en funció del nombre de places que tenia autoritzades, i la taxa d'activitats també establia un preu diferent en aquesta activitat econòmica. Clar, el TSJ en aquest cas ho tomba, no?, si em permeteu l'expressió, perquè en l'expedient no figura cap mena de memòria o informe justificatiu que acrediti per quina raó o quines són les qüestions o quines són els motius que justifiquin aquesta diferència de tracte en aquest negoci envers els altres. És a dir, en aquest cas podria, però sempre quan hi hagi un informe tècnic econòmic i una memòria que justifiqui aquest tracte diferenciat. En cas de que no existeixi, doncs, evidentment, el no està motivat, el Tribunal Superior de Justícia declararà la seva nul·litat. I, per últim, de la jurisdicció penal, m'agradaria comentar la sentència del Tribunal Suprem de la Sala Penal Secció Primera, número 448-2023, de 14 de juny, el qual és penal urbanística en tant que el Tribunal Suprem estableix criteris per tal d'acordar la demolició de construccions fora d'ordenació que suposin un delicte contra l'ordenació del territori d'acord amb l'article 319.3 del Codi Penal. I sembla que el Tribunal Suprem va cada cop a algú que haurien d'haver aplicat potser fa més temps, no? Perquè al final el tema dels drets de tercers, la no demolició i de més, i ve a dir, no, escolti, és que la demolició de construccions fora d'ordenació és una conseqüència lògica i automàtica, que en aquest cas estem parlant, si llegiu la sentència veureu que hi havia una construcció en una zona especialment protegida de caràcter ambiental, hi ha muntat una espècie de gran cortijo o de gran residència, i va dir, no, escolti, aquí no hi ha drets consolidats, és un delicte penal i la conseqüència automàtica és la demolició. I per últim, un d'aquests casos flagrants, la sentència del Tribunal Suprem de la Penal, secció primera, número 549-2023, de 5 de juliol, en el qual la Sala Penal ha condemnat a l'expresident d'una confederació hidrogràfica a 4 anys i mig de presó per a un delicte continuat de suborn i a 8 anys i mig d'inhabilitació per a un delicte continuat de prevaricació en relació amb l'adjudicació d'obres a empresaris amb les quals s'havia posat d'acord a canvi de diners o de prestacions de treball en les seves propietats. La importància de tenir protocols de controls d'integritat o de control intern per tal de vetllar, per tal de la correcta contractació pública o evitar conflictes d'interessos. Clar, casos on al final se li pagaven fent obres a casa seva per de les empreses contractistes, situacions que per desgràcia es donen molt més del que desitjarien tots plegats en el nostre país. I bueno, jo finalitzo. 6 minuts, em disculparà la jutgessa Puig. I dono la paraula a la senyora Elsa Puig Muñoz, al qual, bueno, nosaltres que treballem als jutges de dia coneixerem, perquè ha estat durant molts anys el jutge contenciós administratiu 2 de Barcelona i ara està el jutge contenciós administratiu 17 de Barcelona, que ve a exposar-nos un tema de gran actualitat en quant als processos d'estabilització, que evidentment, suposo que ara ens exposarà, han notat un gran augment de la conflictivitat, demandes i de més, i que bueno, creiem que és un tema de gran interès i molt agraïts per la seva presència i li dono la paraula. Bueno, doncs, moltes gràcies a l'Escola d'Administració Pública i als organitzadors d'aquestes jornades per haver comptat amb mi per participar en les mateixes. La veritat és que venir a l'Escola d'Administració Pública és una mica com tornar a casa. Jo vaig treballar a la Generalitat de Catalunya des de l'any 1987 fins a l'any 2010, per tant van ser 23 anys, pràcticament la totalitat del gabinet jurídic de la Generalitat. L'experiència assolida en el gabinet jurídic, a més, em va ajudar a participar en el quart torn i assolir la condició de magistrada, i per tant no tinc més que paraules d'agraïment per la Generalitat. Agraeixo també als assistents la seva presència aquí, perquè és evident que sense aquesta presència la jornada seria impossible, i perquè sé i em consta que totes les persones que es dediquen a l'administració pública avui per avui tenen molta feina, i haver trobat un forat per venir a la formació és d'agrair. Agraeixo també al senyor Carlos Romero Rey, és el lletrat coordinador
del Tribunal Suprem que m'ha facilitat sobretot els autes del Tribunal Suprem, no només d'admissió de recursos de cassació, sinó d'inadmissió de recursos de cassació. Hi ha molts, no els esmentaré tots, en tot cas després ja facilitaré a l'escola perquè se'ls faci arribar a vostès una relació de les sentències que comentaria avui, dels autes que comentaria avui i d'aquells altres autes que o admeten o inadmeten recursos de cassació en relació a aquests procediments d'estabilització. Bueno, aprofito també l'oportunitat de que els assistents, m'ha comentat l'interventor que m'ha precedit que la majoria, per no dir tots, venen del món local, o bé són secretaris interventors d'administració local, o bé treballen a les assessories jurídiques, a les secretaries, portant assumptes jurídics. Aprofito, per tant, que estan vostès aquí per parlar, encara que siguin dos minuts, del sistema que tenim en els jutjats de control dels expedients, de control dels expedients judicials, que és l'EJDCAT, suposo que alguns de vostès ja el coneixen. I per què? Per què ho dic? Perquè les administracions, podíem qualificar-les de grans, l'administració de l'Estat, l'administració de la Generalitat, la Tesoreria de la Seguretat Social, també no és una administració, però el Ministeri Fiscal, han entrat en aquest sistema d'EJCAT, poden presentar escrits i les notificacions les reben a través del sistema LexNet. Contràriament, el món local no ha entrat en aquest sistema, no ha entrat, jo crec, perquè no han tingut l'oportunitat de fer-ho, però jo els demano a vostès que bé a través de les diputacions, bé sigui directament a través de la Direcció General d'Administració Local, procurin que tinguin vostès també un accés directe, un usuari per poder presentar escrits i rebre les notificacions a través del sistema EJCAT. Per què? Perquè si es fa d'aquesta manera, el sistema, bueno, en grans trets, és l'usuari presenta un escrit, aquest escrit el propi usuari el bateja, diu si és l'escrit d'interposició del recurs, si és una demanda, si és una contestació, sigui el que sigui. Aquell nom que se li dona per part de l'usuari després ja no es pot modificar. Per tant, és important que quan s'introdueixin els documents se segueixi el nomenclàtor que ve predefinit en el sistema EJCAT, i a més el sistema estableix uns criteris tècnics per presentar els escrits. S'ha de presentar amb un PDF que sigui editable, si es presenten documents juntament amb l'escrit de demanda o de contestació s'ha d'acompanyar també d'un índex, s'ha d'identificar cada document què és perquè quan es faci, quan s'obri la relació de documents sigui fàcil de trobar aquests documents. Quan la representació d'un ajuntament s'otorga a un procurador, aquest problema no el tenim, perquè ja el procurador té accés directe al sistema EJCAT. Si s'encarrega amb un advocat extern, tampoc el tenim, perquè també els advocats col·legiats tenen accés al sistema EJCAT. Però no passa el mateix pel que fa als secretaris d'ajuntament o bé en els lletrats que participen en la defensa dels assumptes. I quin sistema tenen de presentar-se escrits? Doncs ho presenten en paper. Ho presenten en paper perquè no tenen més alternativa que presentar un paper. Això què suposa? Que per part del jutjat s'ha d'escanejar aquella documentació, ja no serà per tant un PDF editable, amb les dificultats que això genera. I un últim incís pel que fa a la remissió de l'expedient administratiu. Ja s'ha dit per l'interventor anterior que és imprescindible que l'expedient estigui complert, que l'expedient contingui els elements de judici suficients per arribar a la solució que ha adoptat finalment l'administració. Per tant, els informes tècnics, els informes jurídics, per tal que la resolució, el decret, l'acte que s'impugni estigui degudament vestit. L'expedient s'ha d'enviar, ja ho diu la llei de la jurisdicció, acompanyat d'un índex foliat. I què passa? Que els expedients s'envien pues, cada uno segons su padre y su madre. N'hi ha que els envien en paper, n'hi ha que els envien amb un CD, però un CD, enviar un CD no és
presentar aquell document amb el sistema IJCAT. N'hi ha canvia a l'expedient, fan com una mera d'impressió, ho escanegen tot i allò és l'expedient administratiu. Però clar, aquell document, únic document amb un PDF, no té hipervincles, no permet anar consultant els documents, que és la forma més fàcil per consultar un expedient administratiu. I la realitat és que la consulta de l'expedient administratiu és actualment moltes vegades més difícil que quan l'expedient es tramitava en paper i tot l'expedient judicial es tramitava en paper. I hem d'intentar, entre tots, que això no sigui així. Vull dir, posar per part dels ajuntaments els mitjans, per part del Departament de Justícia, que és del qui depèn el sistema IJCAT, la possibilitat que els ajuntaments presentin, tinguin accés, per tant, a aquest sistema i puguin presentar també els expedients d'acord amb les condicions tècniques que estableix el propi sistema. A més, hi ha una cosa, que l'expedient administratiu és la carta de presentació d'una administració. Jo sempre ho dic, és la carta de presentació d'una administració. Si l'expedient està ben tramitat, ben ordenat, foliat, amb l'índex, és evident que qui ha de resoldre el col·loques en una posició més favorable, per dir-ho d'alguna manera, que si l'expedient que s'envia és un autèntic desastre. Així de clar, perquè tots som humans i realment si tu tens un expedient que sigui fàcil de consulta, que estigui ben ordenat, que estigui ben fonamentat, ho tindràs molt més fàcil per resoldre amb tot el coneixement possible. Bueno, abans d'anar a analitzar les sentències que s'han dictat, que han estat vàries sobre els procediments d'estabilització del personal de l'administració, cal referir-se a la causa o motiu que ha portat en la situació en la que ens trobem. I la causa o motiu no és altra, i a ningú de vostès se'ls escapa, que és perquè les administracions públiques, totes, sense excepció, estatal, autonòmica, local i també les universitats, han tendit a fer nomenaments d'interins sense que, a la vegada, les convocatòries públiques que s'havien de fer, les ofertes públiques d'ocupació que s'havien de fer cada any, compensessin aquests nomenaments de funcionaris interins amb entrada de noves persones a formar part de la funció pública, perquè si això s'hagués fet en paral·lel, no ens trobaríem amb la situació que ens trobem. És veritat que de vegades l'administració té una necessitat imperiosa de cobrir aquella plaça amb una persona. Si no té cap funcionari que ho pugui fer, de vegades s'ha intentat el nomenament d'una persona interina. Però també, i no ens enganyem, sobretot al començament de un cop ja aprovada la Constitució i els estatuts d'autonomia, perquè les administracions de vegades utilitzaven aquest sistema de contractació com una mena de posar a prova aquella persona que se li feia un nomenament com a interina. A més, al començament era més barat, sortia més econòmic tenir un interí que un funcionari. Jo recordo en l'any 87 que un interí cobrava el 80% de les retribucions bàsiques i no cobrava triennis, quan un funcionari cobrava el 100% i cobrava triennis. I a més, un interí no tenia determinats drets que sí tenia un funcionari, per exemple, per demanar una excedència per tenir cura d'un fill. Això, mica en mica, es va anar solucionant, moltes vegades a cop de sentència. Els tribunals, especialment el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, deia no és possible aquesta distinció entre el personal funcionari i el personal interí i si les dues persones fan les mateixes funcions han de tenir les mateixes retribucions i els mateixos drets, amb l'única limitació de que una persona que tingui un nomenament d'interí no podrà optar amb un concurs de trasllats, per exemple. Deixant de banda això, la relació amb l'administració d'un funcionari i d'una persona que tingui un nomenament com a interí ha de ser exactament la mateixa. Bueno,
Què va passar? Pues que cada vegada la bossa d'interins es feia més gran. Es feia més gran i arriba un moment que, bé sigui a través dels sindicats o sigui per les raons que siguin, moltes persones que tenien un contracte, no que havien estat, no que se'ls havia acabat aquell nomenament com a interí per el cobriment de la plaça per un funcionari o per qualsevol causa, sinó aquelles persones que anaven encadenant contractes, perdó, que anaven encadenant nomenaments de personal interí, van presentar demanda davant dels jutjats. I vam rebre moltíssimes demandes de totes les administracions, de personal interí de totes les administracions públiques. Hi havia grans grups, perquè hi havia despatxos que es van especialitzar en això i ja sabies aquesta és la demanda d'aquest advocat, aquesta és altra, ja, més o menys ja sabies què és el que t'estaven delegant. Però la majoria el que venien a reivindicar és que es declarés per part dels tribunals que s'havia produït un abús en aquesta concatenació de nomenaments com a interins, que la conseqüència d'aquest abús havia de ser necessàriament que aquesta persona tingués una relació d'indefinida no fixa, com feia, per exemple, la jurisdicció laboral. Addicionalment, en moltes ocasions es demanava una indemnització de danys i perjudicis de 1.000 euros per any treballat, sense cap mena de justificació, però moltes demandes demanaven això, i que en el cas de que aquesta persona fos finalment cessada perquè se li acabés aquesta relació funcional amb l'administració, el dret a percebre 33 dies amb concepte d'indemnització, 33 dies per any treballat. Bueno, com va anar interpretant el Tribunal Suprem aquestes reclamacions? Hi ha dues sentències, la 1425 i la 1426 de l'any 2018, amb dues del 26 de setembre, i en les que el Tribunal diu que els possibles abusos que s'hagin pogut produir amb aquesta concatenació de nomenaments d'interins, dice, debe ser la reposición del funcionario en la misma posición jurídica que ostentaba en el momento de su nombramiento, añadiendo que la Administración debe evaluar de manera motivada si está procediendo o no a un aumento de plantilla. Però, i això és important, rebutja que la persona interina tingués dret a indemnització, que s'apliqués de forma mimètica la interpretació que havia fet la jurisdicció laboral quan es tractava de personal laboral, personal laboral no fixa de l'administració. El Suprem això ho ha deixat molt clar, en aquestes dues sentències de l'any 2018, hi ha una més, 1745 del 2020, de 16 de desembre, que diu: la jurisprudencia de esta sala ha rechazado reiteradamente la aplicabilidad de la figura del personal indefinido no fijo como solución para los supuestos de la utilización sucesiva por las administraciones públicas de contratos o nombramientos de carácter temporal, pero dice, igualmente ha considerado esta jurisprudencia que no procede reconocer al personal nombrado por tiempo determinado en las condiciones que se acaban de mencionar el derecho a ser indemnizado por su cese cuando este se acuerde por la administración. Per tant, al funcionari, a l'interí, que se li acabava aquest nomenament, per les raons que sigui, el Suprem clarament diu que no té dret a indemnització. Una altra sentència de 17 de febrer del 2021, d'una altra de 23 de juny del 2021 i de 16 de desembre del 2021. És reiterada aquesta doctrina. Com a sentència més recent, almenys que jo tingui coneixement en aquesta mateixa línia, és la sentència 1152 de l'any 2023, de 19 de setembre d'aquest mateix any, 23, que resol un recurs de cassació. És important fer la distinció quan el Suprem resol, dicta sentència resolent un recurs de cassació, que quan resol resolent un recurs ordinari, un recurs directe contra una disposició o contra una resolució. Per què? Perquè en el primer cas, quan resol un recurs de cassació, la seva possibilitat d'enjudiciar el cas està molt limitada, perquè ha de venir circumscrita
en els termes del recurs de cassació. I el recurs de cassació és un recurs extraordinari. Per tant, el Tribunal Suprem només en resoldre un recurs de cassació es pronunciarà sobre l'interès cassacional que planteja el cas, però no anirà més enllà. En canvi, quan resol un recurs directe, sí que les seves potestats jurisdiccionals són íntegres i pot entrar a analitzar qualsevol fonament jurídic, qualsevol al·legació que puguin formular les parts. Com dic, aquesta última sentència del 19 de setembre del 2023 resol un recurs de cassació. En aquest cas, l'assumpte venia d'un jutjat de Girona. Aquesta és una persona que tenia un nomenament com a interina d'un ajuntament de Girona, l'Ajuntament de Cassà de la Selva, i quan se li acaba aquest nomenament, perquè la seva plaça va ser ocupada per un funcionari amb caràcter definitiu, aleshores presenta recurs contenciós i diu no, i la meva situació s'ha de considerar com a indefinida no fija, jo he de tenir un dret a la indemnització, bueno, el mateix que més o menys anaven reclamant els funcionaris interins fins i tot quan no havien estat cessats. En aquest cas, aquesta persona sí que havia perdut aquesta condició d'interina. Doncs bé, el jutjat de Girona rebutja el recurs, diu que no poden estimar-se les seves pretensions i aquesta persona aleshores interposa un recurs d'apel·lació davant de la sala. Què passa? Que quan interposa el recurs d'apel·lació ja tenim el decret llei 14 del 2021, que la regulació d'aquest decret llei es va contenir a la llei 20 del 2021. Bueno, la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya 3.484 del 2021 de 20 de juliol, resolent el recurs d'apel·lació 105 del 2020, estima en part el recurs d'apel·lació i va condemnar a l'Ajuntament a pagar una indemnització a aquesta funcionària. Rebutja que sigui d'aplicació aquestes sentències que els he esmentat, la 1425 i 26 del 2018, però sí que aplica el Real Decret Llei 14 del 2021. Dice, admite que tal norma no tiene una disposición transitoria e impone al funcionario interino para ser resarcido que participe en un proceso selectivo de estabilización, pero considera que las varias relaciones temporales, la última inusualmente larga y abusiva, se dice por la sentencia, deben ser sancionadas para garantizar el efecto directo y la primacía del derecho de la Unión. Y condena al Ayuntamiento de Cassà de la Selva a pagar 20 días de salario por año trabajado con un máximo de 12 mensualidades. L'Ajuntament de Cassà interposa aleshores recurs de cassació. El recurs de cassació és el Tribunal Suprem l'admet a tràmit i l'interès cassacional, és a dir, la qüestió sobre la que s'havia de pronunciar el Tribunal Suprem és que se determine si constatada una utilización abusiva en los nombramientos de un funcionario interino, el afectado tiene o no derecho a indemnización en caso de cese. ¿Por qué concepto y en qué momento? Y si es procedente una aplicación analógica del Real Decreto Ley 14 del 2021. És a dir, l'aplicació analògica que havia fet la sala de contenciós del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Bueno, la sentència del Tribunal Suprem rebutja que sigui d'aplicació analògica aquest Real Decret 14 del 2021, diu que tampoc pot ser aplicable la llei 20 del 2021, que aquestes són unes qüestions noves, que eren unes normes jurídiques que no estaven vigents en el moment que aquesta persona va presentar el recurs contenciós i que, per tant, no es poden analitzar en el recurs de cassació. Diu, la sala no ignora que lo que en su momento pretendió aquesta persona y estima la sentencia impugnada, ya tiene respaldo legal en la disposición adicional 17.4 del EBEP, introducida por la ley 20 del 2021. Eso es cierto, pero como también hemos dicho, esa innovación normativa rige pro futuro
y en este caso a la relación estatutaria de esta persona y en especial a su cese le era aplicable la normativa y la jurisprudencia que hemos expuesto. Por tanto, aquesta persona es queda sense la indemnització. Bueno, un cop fet, plantejat el problema de les bosses d'interins que tenien totes les administracions públiques, de la immensa quantitat de recursos que s'estaven rebent principalment en els jutjats del contenciós per intentar donar resposta a aquesta situació i de les sentències del Tribunal Europeu, del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, l'Estat mou fitxa. Primer, aprova el Real Decret 14 del 2021 de medidas urgentes para la reducción de la temporalidad en el empleo público, disposició que ha vingut a ser substituïda per la Llei 20 del 2021, de 28 de desembre, de reducció de la temporalitat en el empleo público, que té un contingut similar que l'anterior. Si vostès agafen l'exposició de motius d'aquesta norma, ja veuran quins són els motius que han portat a aquesta situació i, entre altres coses, el propi legislador, el propi redactor de l'exposició de motius, diu que el 30% del personal que té l'administració és o ha sido en algun moment interino. Jo crec que es queda curt, però bueno, no sé d'on surten els números. Bueno, diu quines són les causes d'aquesta realitat. No? En primer lloc, dice factores de tipus presupuestario, per mi aquest no és un motiu, perquè la plaça que ocupa un interí està dotada pressupostàriament, aquí no hi ha increment retributiu que valga, si no l'has convocat és perquè no has volgut, no hi ha motiu pressupostari. Habla de los criterios restrictivos de noves places, però bueno, primer que aquests criteris restrictius eren en els anys anteriors a l'aprovació d'aquesta norma, no sempre han estat vigents aquests criteris restrictius i a més aquests criteris afectaven la creació de noves places, però no a la convocatòria d'oposicions per cobrir amb un caràcter fixe aquelles places que estaven cobertes per personal interí. Bueno, aquí el legislador, pues, bueno, se pone una veda en los ojos, perquè la veritat és que se la pone, i busca excuses que competen a causes de la pròpia administració. Dice, la falta de regularitat en les convocatòries, ese sí és un motivo por el que estamos donde estamos, y dice que los procesos de selección son excesivamente lentos y dilatados, pero pues más lentos y dilatados en el tiempo que sean, si los convocas cada año, no hay problema. Aunque ese proceso tarde un año y medio, ya tendrás el siguiente en marcha. Por tanto, para mí, el único motivo de verdad es que las administraciones no han convocado estos procesos selectivos porque no han querido, así de claro. Bueno, a l'exposició de motius també cita la directiva 1999/70, que és l'acuerdo marco, tota l'estona s'està referint a l'acuerdo marco. Bueno, quines són les principals novetats d'aquesta llei 20 del 2021? Primer, limita a 3 anys la cobertura d'una plaça vacant per un interí. Com a màxim, aquella persona pot estar 3 anys. No pot allargar-se més enllà aquest nomenament com a interí. I si s'incompleix aquesta obligació, aleshores l'administració sí que té l'obligació d'indemnitzar aquesta persona. S'estableix aquest dret a percebre una indemnització, 20 dies per any en el moment del cese, però la quantia irà referida exclusivament al contracte que traiga causa de l'incompliment. S'estableix també la responsabilitat per l'incompliment d'aquesta obligació, és a dir, no mantenir amb un funcionari interí o a un laboral interí també, més enllà dels 3 anys, i s'estableix aquesta responsabilitat, s'entén que es tracta de la responsabilitat dels funcionaris del servei de personal. Per tant, es podria reclamar aquesta responsabilitat als serveis de personal si no han procedit a fer la tramitació corresponent per convocar aquestes places. Aprova aquests processos d'estabilització autoritzant una nova tassa addicional per estabilitzar l'ocupació temporal que incluya les places de naturaleza estructural.
que estén o no dentro de las relaciones de puestos de trabajo, plantillas u otra forma de organización de recursos humanos que estén contempladas en las distintas administraciones públicas y estando dotadas presupuestariamente, por tanto, si no hay presupuesto, no os puedan convocar, hayan estado ocupadas de forma temporal e ininterrumpidamente al menos en los 3 años anteriores a 31 de diciembre del año 2020. Per tant, aquí la llei fa una foto fixa. I el que no estava a 31 de diciembre de 2020 en la foto, este no se va a poder beneficiar de ese proceso de estabilització. És veritat que marcar aquesta data pot comportar situacions que es podrien qualificar com a injustes, però el legislador ha d'establir una data determinada i ha dit, aquesta és, quien esté en la foto en esa fecha y haya estado 3 años antes en una plaza, esas plazas sí que deben salir en estos procedimientos de estabilización. A més, la llei marca un calendari, fixa un calendari, i diu que les ofertes d'ocupació deberán aprovarse y publicarse en los diarios oficiales antes del 1 de junio del 22. La publicación de las convocatorias se debe hacer antes del 31 de diciembre del 2022 y la resolución de esos procesos, o sea, ya con todo acabado, el 31 de diciembre del 2024. Es verdad que la llei no diu quina és la penalitat que té una administració per no complir aquest termini, si més no, el de la finalització completa de tot el procediment. Jo crec que realment, si pel que sigui algun procés d'estabilització es demora i no acaba a data de 31 de desembre del 2024, això no, crec jo, no seria un motiu de nul·litat. Bé, cal parlar també, hem dit, els nombrosos recursos que s'han presentat per part de personal interí, demanant l'estabilitat en la feina, indemnització, bé, tot el que hem comentat. Bé, tenim molts recursos. No sabria dir quants, però molts recursos en els jutjats del contenciós. Bé, jo personalment, quan estava en el jutjat 2, jo aquests recursos els resolia. I els resolia desestimant. Desestimant aplicant la doctrina del Tribunal Suprem. No hi ha dret a indemnització, i per tant, aquesta persona, a més, en la majoria dels casos, l'administració, quan aportava l'expedient, adjuntava un certificat de les convocatòries que s'havien publicat mentre aquesta persona estava en aquesta situació d'interinitat, a les que s'havia presentat, perquè de vegades ni es presentava, i les que s'havia presentat i no havia superat. I per tant, jo, si em permeten dir d'una forma planera, ¿por qué tengo que premiar al que no se esfuerza? Si una persona que és interina ha tingut l'oportunitat de presentar-se en una oposició per la mateixa plaça que està ocupant i no ho fa, no pot demanar després que s'obre se la indemnitzi, perquè això és com voler canviar les regles del joc a mitja partida. Tu, quan has estat contractada com a interina, tu ja sabies que per tenir aquesta estabilitat a la feina havies de passar per una oposició. L'administració ha convocat oposicions i tu no t'has presentat. Per tant, ho sento, no tens dret a tot el que estàs reclamant. Jo diria que de totes les sentències que he dictat en el 2, que han estat bastantes, en totes elles, hi havia, el funcionari interí havia tingut l'oportunitat de presentar-se a una oposició. Per tant, si has tingut l'oportunitat, jo desestimava el recurs. Això per què ho dic? Perquè el que ocupava el jutjat 17 abans que jo arribés, o sigui, el meu predecessor, un magistrat que actualment està jubilat, va plantejar 2 qüestions prejudicials davant del Tribunal Europeu, del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Va plantejar 2 qüestions, una amb un recurs contenciós que era d'una interina de justícia, no recordo ara si estava com a tramitadora o en qualitat de què, però una interina, que és veritat, havia anat
concatenant nomenaments com a interí, però l'administració de l'Estat sí que convoca cada any, si no és cada any, cada dos anys, places, oposicions per aconseguir la plaça de, en propietat, per aconseguir una plaça de funcionari en aquest cos. Bueno, en definitiva, el company va considerar que havia de plantejar aquesta qüestió i el que se li pregunta en aquesta qüestió prejudicial, i es formulen moltes qüestions, però en resum, primer pregunta, que si la llei 20 del 2021 respecta el conveni marco i la doctrina de les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, en tanto en cuanto no aplica ninguna medida sancionadora para garantizar el cumplimiento de la directiva. Esa es la primera pregunta que se le hace. Luego, también le pregunta sobre el lapso temporal que permite definir cuándo se produce un abuso incompatible con la directiva, o sea, porque tampoco lo está diciendo. Si la aplicación retroactiva de la Ley 20 del año 2021 vulnera el principio comunitario de legalidad, cuando el Supremo ha dicho que no hay aplicación retroactiva, que se aplica a partir de que la norma se entra en vigor. Y sobre si al establecerse que esos procesos deben concluir en el plazo de 3 años e indicar la indemnización de 20 días por año de servicio, solo se abonan en el momento del cese o despido del trabajador, vulnerando la normativa. O sea, como la ley solo establece la posibilidad de indemnización, si te pasas como interino 3 años, ¿vale? Y además no tienes derecho o no puedes alcanzar una de esas plazas, pero no cuando esa persona no es cesada, y entonces el compañero consideró que eso también podría vulnerar la directiva marco y la normativa y la jurisprudencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Bueno, por decisión muy reciente, 19 de septiembre de este año 23, hemos recibido por parte del Tribunal que las dos cuestiones, perdón, me he dejado la otra. La otra era una funcionaria de la Generalitat que trabajaba en una oficina de ocupación y tampoco tenía tantos años como interina, pero bueno, plantea estas dos, una de una funcionaria interina de justicia y otra de una funcionaria interina de la Generalitat. Bueno, ¿qué hace el Tribunal? Acumula las dos cuestiones, no sé si les he dicho los números, pero son las cuestiones 331 del 22 y 332 del 22, mediante esta resolución de septiembre las acumula, se designan los jueces que resolverán el asunto, se dice que se resolverá sin vista de alegaciones y sin conclusiones del abogado general. Por tanto, ahora solo falta que ya se fije señalamiento para votación y fallo y se dicte sentencia en estas dos cuestiones prejudiciales. Bueno, yo he dicho que yo resolvía, que pese que en algunos supuestos me alegaban que el compañero había planteado las cuestiones prejudiciales. Yo mantenía que no era necesario la suspensión del procedimiento, porque esa suspensión solo es posible cuando es el propio órgano judicial el que plantea la cuestión, pero no cuando la plantea un tercero. Y que además el planteamiento de esa cuestión prejudicial no es imprescindible, porque en todos estos procedimientos el juez de lo contencioso resuelve en primera instancia y siempre cabe apelación. Y el planteamiento de la cuestión prejudicial solo obliga a aquel órgano judicial que resuelva en última instancia. Por tanto, yo lo que razonaba es no tengo que suspender los procedimientos, no tengo que elevar cuestión prejudicial porque a mí no me plantea dudas que para resolver el proceso, esos recursos concretos y, por tanto, resolvía. Pero otros muchos compañeros lo que hacían es, siendo conocedores de que efectivamente se habían elevado esas cuestiones, suspender los procedimientos, muchas veces porque lo pedía la actora, que es a la que más le interesaba esa suspensión del procedimiento. Bueno, pues algunos de sus autos fueron recurridos por las administraciones ante la Sala de lo Contencioso del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña por entender que no había motivo para suspender el procedimiento. Y la Sala de lo Contencioso ha considerado que efectivamente no hay motivo para suspender el procedimiento. Está
revocando esos autos, devolviendo los autos a los juzgados y sin esperar lo que se resuelva por parte del Tribunal de Justicia, habrá que resolver esos recursos. Les cito una por ser una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña 625 del año 23 de 20 de febrero, dictada en recurso de la sala 2863 del 22. Vale, esta, la ley 2021 como el gran instrumento, la gran herramienta que ha aprobado el legislador estatal para intentar acabar con esta situación. Pero el legislador catalán también ha puesto su granito de arena. Y yo creo que esta es una previsión que ha pasado o puede haber pasado algo inadvertida, que es que la ley de acompañamiento de la ley de presupuestos, la ley 2/2021 de mesures fiscals, financeres, administratives i del sector públic, va modificar l'article 86.2, apartat C, del decret legislatiu 1 de l'any 1997, pel qual es recull en un text les disposicions legals en matèria de funció pública, i recordaran vostès que aquesta norma estableix la possibilitat o la figura, la situació administrativa de l'excedència per incompatibilitats, cosa que no està prevista en la LEBEP, però bueno, dintre del marge que permet a la LEBEP s'ha mantingut aquesta situació d'excedència per incompatibilitat i es diu: es concedeix si els funcionaris públics es troben en situació de servei actiu amb un altre cos o una altra escala de qualsevol de les administracions públiques o passen a prestar serveis en organismes, entitats del sector públic, sempre que no els correspongui de quedar en una altra situació i llevat que s'hagi obtingut el tal. Vale. Però, i aquí ve la modificació, no tant la modificació, sinó la introducció d'un nou apartat per a aquesta llei d'acompanyament. Es diu: el nomenament com a personal interí o la contractació com a personal laboral temporal no habilita per a passar a aquesta situació administrativa. Per tant, en aquests casos, el funcionari haurà de quedar en una situació d'excedència voluntària i les condicions són molt diferents. L'excedència voluntària, recordaran vostès, que un cop la demana s'ha d'estar com a mínim 2 anys fora d'aquell cos o escala, cosa que no passava amb la situació d'excedència per incompatibilitat. I era relativament freqüent, almenys per l'experiència que jo tinc, que si una persona funcionària en un cos, per exemple administratiu, era llicenciada o graduada, si tenia l'oportunitat de ser nomenada interina del cos superior, demanava la situació, era nomenada per aquella plaça del cos superior i quedava en situació d'excedència per incompatibilitats. Ara això ja no és possible. Ja no és possible, i la persona que tingui la condició de funcionària d'un cos i vulgui ser nomenada com a interina en un altre cos diferent ha de saber que en el seu cos d'origen quedarà en una situació d'excedència voluntària amb les condicions que això representa. En aquest moment tinc, no puc parlar del cas perquè el tinc sobre la taula, un assumpte que s'està discutint això precisament. Jo crec que el funcionari no se'n va adonar que no se li podia declarar aquesta situació administrativa d'incompatibilitat, va acceptar un nomenament com a interí en una altra administració i l'administració d'origen li nega la situació d'excedència per incompatibilitat i el declara de forma automàtica en situació d'excedència voluntària. Per tant, aquest és, insisteixo, no puc parlar perquè no l'he resolt, a més el recurs s'ha interposat pel procediment especial de protecció de drets fonamentals. Bueno, sentències del Tribunal Suprem que resolen o que analitzen aquests processos d'estabilització. Esmento, aquestes sentències sí que són sentències del Suprem que resolen recursos ordinaris, recursos directes, i per tant el Tribunal Suprem analitza la qüestió amb plenitud jurisdiccional. Pot analitzar qualsevol infracció, qualsevol al·legació que li sigui formulada per les parts. Bueno, en aquest cas, bueno, perdó, la primera no és de recurs directe, la deixo a banda,
La primera, que sí que recurs directe, és la sentència 515 de l'any 2023, de 25 d'abril del 2023, que resol el recurs ordinari 702 del 2022. Insisteixo, recurs directe no és un recurs de cassació. Quin era l'objecte del recurs? Pues era el Real Decret 408 de l'any 2022, por el que se aprueba la oferta de empleo público para la estabilización de empleo temporal de l'Administració General de l'Estat. Per tant, l'Estat aprova aquest Real Decret i un particular, en aquest cas un funcionari interí d'un petit ajuntament, d'un petit municipi de Cantàbria, el municipi de Treviso, que estava ocupant una plaça de secretari interventor. Però aquest ajuntament estava exonerat, estava eximit de tenir una plaça de secretari interventor perquè per les seves dimensions no era necessari que la tingués. Era un funcionari, era un ajuntament de menys de 500 habitants i d'un pressupost inferior a 200.000 euros. Aquesta persona, qui interposa el recurs, el que pretén és que la plaça de secretari interventor del seu municipi surti també, s'inclogui dintre d'aquest annex que aprova el Real Decret i sigui una de les que van al procés d'estabilització. Vale. Què diu el Suprem? Bueno, el Suprem el que diu és si és un ajuntament exento de tenir esa plaça, no puede pretenderse que esa plaza salga al proceso de estabilización. Dice más que la situación de ese municipio es anómala, pero que no es ese el momento de analizar esa anomalía. Lo que está claro es que esa no es una plaza estructural y que no puede salir, por tanto, no se puede incluir en el anexo del Real Decreto 408 del año 2022. Es importante decir también que en este recurso contencioso fue emplazado como codemandado el Consejo General de Colegios Oficiales de Secretarios, Interventores y Tesoreros de la Administración Local, COSITAL, que compareció efectivamente como codemandado. ¿Vale? Comparece como codemandado, pero cuando formula el escrito de oposición a la demanda, se opone al recurso del recurrente, obviamente, pero dice también, ojo, Supremo, que yo también tengo interpuesto un recurso contra esa misma disposición. Y viene a sostener que ese recurso, el primero que resuelve el Supremo, de alguna manera tendría que suspenderse hasta que no se resolviera el suyo. Es verdad que por el número de recursos era anterior el que había presentado COSITAL, pero a veces como el reparto se hace por salas diferentes, por secciones diferentes, perdón, y igual pues un ponente va más atrasado que otro, por la razón que sea, el recurso del particular fue más rápido. Bueno, pero cuando formula el escrito de contestación a la demanda, no solo se opone a la demanda, sino que solicita que se anule el Real Decreto. Se anule el Real Decreto 408 del 2022, que era el objeto del recurso. Por tanto, aquí lo que estaba haciendo COSITAL era no solo actuar como codemandada, sino formular una pretensión que corresponde a la parte actora. Y lo que le recuerda al Tribunal Supremo con buen tino es COSITAL interviene en los autos desde la posición procesal de parte codemandada. Luego, sus pretensiones deben coincidir con las de la Administración demandada, junto a la que concurre en este procedimiento. Sin embargo, pretende que declaremos la nulidad del Real Decreto 408 y se añade por el Supremo. La consecuencia es que solo se tendrá en consideración su pretensión desestimatoria de la demanda y que COSITAL haya interpuesto recurso contencioso administrativo, que es otro número, contra el Real Decreto 408 del 2022, pero por razones contrarias a las que sostiene aquí el demandante y que de prosperar le perjudicaría, no exige que apliquemos la posibilidad del artículo 43 de la LEC, que es la prejudicialidad por una causa anterior, y dice, una eventual sentencia desestimatoria en ese otro procedimiento en nada afecta a lo que resolvamos ahora. Y una sentencia estimatoria implicaría que no pueden incluirse en el proceso de estabilización las plazas desempeñadas por los interinos de las escalas de funcionarios de administración local con habilitación de carácter nacional. Ahora bien, el problema surgiría de estimarse la demanda, que no será así. Por tanto, queda claro
que si se comparece como codemandado, la posición procesal que debe mantenerse es la misma que la de la administración demandada. Y yo recuerdo una sentencia, ya es antigua, el ponente me parece que era Vandrés Sánchez Cruzat, que se analizaba si en el proceso contencioso se puede comparecer como coadyuvante del actor. Posición que sí es posible en la LEC, sí es posible comparecer como coadyuvante del actor en un procedimiento civil. Y se sostenía en ese recurso que, como quiera, que la ley de la jurisdicción nada establece y que la LEC es de aplicación supletoria, también se puede comparecer como coadyuvante del actor en un procedimiento contencioso. El Supremo rechaza completamente esa posición y dice, no, no, cuando se te emplaza para comparecer como codemandado, compareces en esa figura, solo, en calidad de codemandado. Dicho de una forma gráfica, el codemandado tiene que ir del bracito de la administración, no puede ir por libre. Y lo que no puede, evidentemente, es formular pretensiones que son propias de un actor, de un recurrente, y no de un codemandado. Bueno, ya, ¿qué hizo Cosital? Cosital interpuso dos recursos, uno contra el Real Decreto Ley, Real Decreto a secas, 407 del año 2022, por el que se aprueba la oferta público de empleo público para el año 22. Y luego interpuso recurso, como ya hemos dicho, contra el Real Decreto 407 del 22, por el que se aprueba la oferta pública de las plazas que iban a estabilización. ¿Vale? ¿Y qué decía? ¿Qué pretendía Cosidal? Bueno, pues que en el anexo del primero de los Reales Decretos, el que va a la oferta pública, se incluyeran todas aquellas plazas de secretarios y de interventores que estuvieran cubiertas por un interino, todas las que estuvieran vacantes. Y, en cambio, en el segundo recurso, lo que viene a negar es que se puedan incluir en un procedimiento de estabilización las plazas ocupadas por interinos, tal como establece la Ley 20/2021. Cosital lo que viene a defender es que las plazas de secretario interventor o de secretario interventor son diferentes y, por tanto, no pueden entrar en ese juego del procedimiento de estabilización. Esa posición se rechaza por el Tribunal Supremo. En el primer caso, en la impugnación del recurso del Real Decreto 407 del año 2022, dice… ni la confluencia de distintas administraciones públicas territoriales en esta materia, ni los límites de las respectivas leyes de presupuestos, ni la aplicación de la Ley 20/2021 de medidas urgentes tal, permiten imponer la obligación absoluta de incluir todas y cada una de las plazas que no estén cubiertas por funcionarios de carrera en la oferta de empleo público. Por tanto, las administraciones pueden guardarse en la recámara plazas que estén vacantes, que no están cubiertas por funcionarios de carrera, para incluirlas en la oferta pública que se hace en el procedimiento de estabilización. Y en la sentencia 1071 del año 2023, que es la que resuelve el recurso directo de Cosital contra el Real Decreto 408 del año 22, que es el que establece el anexo de las plazas que tienen que ir a ese procedimiento de estabilización, el Supremo realmente alaba la función, la tarea que ha desempeñado el abogado que ha representado a Cosital en este procedimiento. Viene a decir que realmente que la defensa jurídica, vamos, que le viene a echar unas cuantas flores, le dice que es verdad que la distinción que hace entre plaza y puesto de trabajo no permite impedir que aquellas plazas que estaban cubiertas por personal interino se pudieran incluir en este procedimiento de estabilización. Concluye, por tanto, que existiendo personal interino que desempeña puestos de las entidades locales que implican el ejercicio de funciones reservadas a la escala de funcionarios con habilitación de carácter nacional, debe entenderse que se da el presupuesto necesario para que también en este ámbito se aplique la Ley 20/2021 del 28 de diciembre en las plazas que cumplan los requisitos de su artículo 2
y de sus disposiciones adicionales sexta y octava. Por tanto, se rechaza la posición mantenida por el Colegio de Secretarios e Interventores. Bueno, hay autos de admisión de recursos de casación unos cuantos, no les voy a cansar, otros muchos inadmitidos relacionados sobre estas cuestiones. Y ya vamos a hablar de las medidas cautelares. Medidas cautelares. ¿Cómo ha interpretado el Tribunal Supremo o cómo ha resuelto, mejor dicho, las medidas cautelares, que la que se pedía era la de suspensión, en aquellos recursos directos interpuestos contra esos reales decretos? Bueno, pues en ambos casos el Supremo ha rechazado que la solicitud de suspensión del Real Decreto. Dice que el argumento de que, la Ley 2021 esté recurrida ante el Tribunal Constitucional no puede ser motivo para justificar la petición de suspensión en vía contenciosa. Dice también que la apariencia de buen derecho ha sido interpretada de forma como motivo para justificar la suspensión de un acto o de una disposición que ha sido interpretada de forma muy restrictiva y que, en definitiva, no se dan los elementos para poder suspender el procedimiento. En cuanto a la duración del procedimiento, que era otro de los argumentos utilizados por Cosital para solicitar la suspensión de estos reales decretos, dice que es razonable pensar, como hace la recurrente, que para el 31 de diciembre del 2022, fecha en la que deberían de haberse publicado las convocatorias, no se habrá resuelto este procedimiento. Dice, sin embargo, puede afirmarse que, de igual forma, que podremos dictar sentencia a principios del 2023. Ya hemos visto que no era a principios del 2023, que la sentencia es de julio de 2023, pero bueno, en definitiva, que el argumento de que el procedimiento se pueda dilatar mucho tampoco se lo compra el Tribunal Supremo como argumento para justificar la suspensión del Real Decreto. Luego hay otro auto, este de 14 de septiembre del año 22, dictado en un recurso ordinario, que es el 718 del 2022, interpuesto por la Asociación Profesional de Secretarios Interventores y Tesoreros de la Administración Local contra ese mismo Real Decreto, recurso que, hasta donde yo sé, no se ha resuelto. O sea, la medida cautelar sí, se desestimó en el mismo sentido que las anteriores, pero en cambio este recurso no se ha resuelto en cuanto al principal. No tenemos sentencia todavía de ese recurso, pero se puede presumir que la sentencia va a decir lo mismo que dijo en las anteriores, porque cuando el Supremo resuelve desestimando la petición de suspensión en ese auto que ahora les he comentado, dice que los argumentos utilizados por la Asociación Profesional de Secretarios e Interventores son muy similares, por no decir idénticos, a los del Colegio de Secretarios, y por tanto, si eso era así al formular la solicitud de medida cautelar, todo hace pensar que los argumentos en cuanto al pleito principal serán también muy similares. Bueno, hay que citar otro auto más. Otro auto más, que este es de fecha 20 de junio del 2023, dictado en el mismo procedimiento ordinario que presentó Cosital contra el decreto 408 del año 2022, porque inicialmente se recurre ese Real Decreto, se solicita la suspensión, el Supremo dice que no ha lugar a la suspensión, pero luego Cosital solicita la ampliación del recurso, en relación a diferentes órdenes por las que se convocan diferentes procesos selectivos. Entonces, también en cuanto a la ampliación del recurso solicita la suspensión y el Supremo le vuelve a decir lo mismo, no ha lugar a la suspensión por los mismos motivos que se han esgrimido en el auto anterior. Por tanto, es un único procedimiento contencioso, un único recurso ordinario, pero que tiene dos autos de suspensión. El primero, que se ha dictado en relación a la primera disposición que se recurrió, y el segundo en relación a la ampliación solicitada por Cosital. Bueno, también nuestro Tribunal Supremo de Justicia de Cataluña ha venido desestimando las peticiones de suspensión que se le han hecho en procedimientos similares a este,
Incluso se había pedido por alguno de los recurrentes como medida cautelarísima. Medida cautelarísima que, como saben ustedes, viene regulada en el artículo 135 de la Ley de la Jurisdicción Contencioso Administrativa y que permite, mejor dicho, obliga al órgano judicial a resolver esa medida cautelar sin dar audiencia a la Administración. Pues bien, se presentó esa solicitud de medida cautelarísima, decimos nosotros, que es la que viene amparada por el 135 de la Ley de la Jurisdicción, medida cautelarísima que se resuelve, como he dicho, inaudita parte. Eso se resolvió por un auto de 7 de julio de 2022 que decía que no se apreciaban las circunstancias de especial urgencia y se ordenaba, por tanto, la tramitación de la medida cautelar de acuerdo con los cauces del artículo 131 y siguientes de la Ley de la Jurisdicción. Y el auto que finalmente resolvió esa medida cautelar, una vez resuelta la cautelarísima, vuelve a decir lo mismo, la del 28 de julio de 2022, que dice que, bueno, que no se ha justificado y además no se han justificado los perjuicios, en definitiva, y que además esa convocatoria afecta potencialmente a muchos miles de destinatarios. Sí que conste tampoco que la continuación de la convocatoria por sus trámites deba suponer para las actoras y el actor perjuicios que no puedan evitar la sentencia a dictar en este proceso en caso de ser estimatorio. Y ya solo un inciso, prometo que ya callo, en relación a la competencia. En relación a la competencia, cuando lo que se está discutiendo son las convocatorias de oferta pública de plazas de laboral. ¿Por qué? Porque aquí sí que ha habido vaivenes. Ha habido vaivenes por culpa del legislador. La ley de la jurisdicción contenciosa dice que la jurisdicción contenciosa debe conocer de las pretensiones que se formulen en relación a actos administrativos y, por tanto, se podía considerar que lo que eran las actuaciones previas a la contratación de un trabajador por el régimen laboral eran actos administrativos. Una vez ya formalizada la relación contractual laboral, las incidencias de ese contrato o las reivindicaciones de ese trabajador se tenían que ventilar en sede de la jurisdicción social. Así lo había entendido el Tribunal Supremo al resolver un conflicto de competencias entre dos órganos. Saben ustedes que cuando no hay relación jerárquica entre dos órganos judiciales, uno de la jurisdicción social y uno de la jurisdicción contenciosa, quien resuelve finalmente es la sala de conflictos. Entonces, la sala de conflictos lo que vino a decir es que esa competencia correspondía a la sala social. ¿Qué ocurrió? Que luego el legislador, a través de una modificación de la ley de procedimiento laboral, creo, no de la ley de la jurisdicción contenciosa administrativa. Crec que va ser una llei de pressupostos que la seva vegada... Sí, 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 a la llei de pressupostos. Ho va fer a través d'una llei de pressupostos. Però, clar, la llei de pressupostos té un contingut concret i específic i tot aquell que vagi més enllà se poden plantejar qüestions d'inconstitucionalitat, que fue lo que pasó en este caso. El órgano planteó una cuestión de inconstitucionalitat porque dijo que no se podía atribuir competencias a un órgano judicial a través de una ley de presupuestos. Y, por tanto, el Tribunal Constitucional, en la sentencia, lo tengo por aquí, 145 del año 2022, anuló esa previsión legal y ahora las aguas volvían a estar movidas. Finalmente, la sala de conflictos ha dictado un auto 3 del 2023, de 10 de enero del 2023, recurso 17 del 2022, en la que se ha retomado lo que se venía diciendo hasta entonces. Y, por tanto, por lo que yo sé, en el juzgado ha habido, creo que, tres recursos en los que se recurría la oferta pública de la oferta por estas plazas de estabilización de procedimientos laborales, porque no se incluía una concreta plaza de una persona que tenía una vinculación temporal con la Administración, y en los tres he dictado un auto diciendo no, de acuerdo con lo que dice el Supremo en este auto que resuelve
una cuestión de competencia, esta sala de conflictos, la jurisdicción competente es la jurisdicción social y se ha remitido al recurrente a que presente su recurso ante la jurisdicción laboral. Bueno, y con esto ya acabo la exposición. Creo que más o menos me he ceñido al tiempo y... Sí, sí. Totalment. Moltíssimes gràcies. Ara obrim torn de paraules, però si m'ho permet m'agradaria fer-li iniciar el debat o les preguntes, si m'ho permet. La veritat és que em fa molta por, perquè no és el mateix fer una conferència amb una classe de la Facultat de Dret, per exemple, que davant, no, ho dic de debò, que davant d'aquest auditori, que jo per preparar aquesta exposició vull dir que he passat les meves cuques, perquè aquí tothom té sobre de la taula un problema. O diversos. I aquí... Aquí va a ser un 2-3 respondo otra vez, pero será lo que se podrá. No pateixi, perquè com sempre posem els nostres informes, la seva opinió és allò, sense perjudici de criteri millor fonamentat en dret, no? que és el que jo penso, no? Però si algú més. No, moltíssimes gràcies per la presentació, abans que res. Li agraeixo molt la prèvia que ens ha fet, no? Perquè precisament de vegades aquest intercanvi, no? de cuidar els detalls, com a lletrats ens preocupem moltíssim en la demanda i després, és cert, ho parlo de mi personalment, no? Descuidem aquests detalls d'enviar un expedient ben format, ben endreçat, perquè aquí comencem a guanyar el plet. No? Vull dir, si facilitem la tasca, no? Si enviem un expedient ben endreçat que els és fàcil de consultar, evidentment decideixen reondre ajustats a dret, però bueno, sempre tindràs més carinyo que t'ho posa fàcil, no? si em permet l'expressió. Amb la qual cosa, li agraeixo molt a aquesta brevi. Jo volia plantejar-li dues preguntes abans de donar la paraula. Una primera és, relacionat amb la sentència del Suprem del municipi de Treviso, és si no li resulta sorprenent que el Suprem desestima perquè alega que com no és obligatori que tingui secretari interventor, no es pot incloure. Vostè creu que es podria argumentar en contrari que aquells ajuntaments que tenen plaça, lloc de treball de secretari, d'habilitat nacional obligatori per llei i que estan a gust de temporalitat, poden incloure dins dels seus processos d'estabilització aquestes places tan impressent que no tenim la competència? Aquesta és la primera. I la segona pregunta és... Fins a quin punt vostè creu que pot arribar, és a dir, més enllà de la indemnització dels 20 dies, es preveu una excepció que és la no participació de l'aspirant interino en el procés selectiu. I jo crec que molts de nosaltres, com vostè ha comentat, tenim un dubte jurídic, no? Aquell que, per exemple, en el sistema de concurs de mèrits està clar que presentant la sol·licitud ja entens que tu participes perquè no has de fer cap altre pas actiu, no? Però aquest interí de llarga durada, que la seva plaça s'ha inclòs en el procés d'estabilització i única i exclusivament ha presentat la sol·licitud, però no s'ha presentat a realitzar les proves de la fase d'oposició, es pot entendre que no ha participat i l'extinció no tindria dret a indemnització? Ho hem d'entendre? Evidentment és una pregunta complicada, no? però jo crec que és un tema que més d'un de nosaltres ens hem trobat. I bueno, m'agradaria conèixer el seu parer, sense perjudici que cada cas és un món i no elevarem unes conclusions definitives. Anem per parts. En relació a la primera pregunta, jo crec que és l'Estat qui ha d'incloure en el Real Decret corresponent aquelles places que poden ser objecte d'un procés d'estabilització. Una altra cosa és que l'Ajuntament ho sol·liciti de l'Estat, que en la propera convocatòria pues, que s'inclogui. No? Un altre tema, és veritat que la llei tal com està regulada pot donar peu a abusos i a fraus. Imaginem doncs, una persona que ha tingut nomenaments com a interí durant molt de temps, que compleix els requisits, però li queden 2 dies per jubilar-se, per exemple. Es pot fins i tot presentar l'examen i no superar-ho. Aleshores, jo crec que el requisit no està pensant en les situacions patològiques, però les situacions patològiques es produiran, segur. De la mateixa manera que he dit que 31 de diciembre de 2020 és foto fija i el que no sale en la foto no està, no, i és verdad que eso comporta situacions injustes,
l'aplicació literal de la norma pel que fa al requisit de participar en aquests processos selectius també pot donar lloc a fraus i abusos. De totes maneres, jo crec que qui només presenta la sol·licitud i després no fa res més, no compleix el requisit. No el compleix. Vull dir, el requisit s'ha de complir de forma íntegra. Una altra cosa és que, bueno, pues que jo què sé, pues que presenti la sol·licitud incompleta, que la manera de fer trampes, la imaginació en el poder. De totes maneres, davant d'una situació que clarament és abusiva, l'administració bé pot denegar la indemnització, dir que no se li pagui i després ja discutirà, ja serà el recurrent el que interposi el recurs contenciós reclamant aquesta indemnització i ja tirarà als tribunals que considerin. Però davant d'una situació clarament abusiva, jo, si fos administració, diria, bueno, pues no, indemnització no, perquè no has complert el requisit. Aleshores, li col·loques la patata amb ell perquè sigui ell el que interposi el recurs contenciós contra aquesta decisió de no abonar-li la indemnització. Moltes gràcies. No sé si algú vol fer alguna pregunta. Sí. Deixem anar un quart i ha sigut molt profitosa i ràpida. Llavors estem proposant. Gracias, señoría, por la exposición. Dentro de la descripción que ha hecho del mundo del inteligencia, bueno, os ha dejado usted el tema de los meritorios, ¿vale? ¿De los, perdón? De los meritorios, funcionarios meritorios, que es un tema muy antiguo, que antes… Pues tengo que confesar que es muy antiguo, porque no me suena de nada. No. Se nombraban funcionarios meritorios, ¿vale?, que estaban trabajando y no cobraban hasta que no recibían un telegrama del ministerio. Y eso ocurría en la Audiencia Provincial de Barcelona, por ejemplo. O sea, yo no he conocido eso, pero me lo han explicado, ¿vale? Luego ya vinieron los interinos que no cobrábamos los trienios, que les salíamos baratísimos a la Administración de Justicia, hasta que ya finalmente se estabilizó todo el tema, ¿vale? Gracias a una funcionaria de Galicia que siguió todo el trámite administrativo aquí en España y finalmente el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, pues dijo que el igual trabajo, igual sueldo. Y no me explique usted si es personal estatutario o es personal laboral, que se dice por... La pregunta en relación a... No, después de esa larga exposición, la pregunta es en relación a... ¿Ve usted factible que gracias a esa sentencia de la Unión Europea, donde establece el principio de mismo sueldo, igual trabajo, argumentar respecto a las administraciones que puedan tener personal laboral fijo? Debido a que la naturaleza jurídica del personal estatutario nos regimos por la ley, en cambio la naturaleza jurídica del contrato laboral se rige por otro sistema de fuentes. Gracias. Bueno, a ver, a Europa se le puede preguntar cualquier cosa. Para eso están las cuestiones prejudiciales. Yo creo realmente que la Administración ha habido una época que ha intentado huir del derecho administrativo, creando consorcios, entidades, institutos, para tener personas con una relación laboral, con un régimen jurídico diferente que un funcionario. Y también es verdad que a veces se ha hecho eso para intentar que esas retribuciones sean superiores. Entonces, el principio de igualdad rige siempre entre situaciones iguales. Entonces, de entrada, un funcionario tiene un régimen jurídico diferente que el personal laboral. Entonces, yo no sé si Europa entrará hasta tan, afilará tan prim, de dir que efectivamente si las funciones en una plaza de laboral son exactamente las mismas que una plaza de funcionario, la retribución también tiene que ser la misma. Lo que está claro es que los sindicatos, y en eso, bueno, forma parte de su función, siempre piden lo mejor de cada casa.
piden si el sueldo es superior del régimen laboral, la comparativa con el régimen laboral. Si las condiciones de trabajo son mejores en el régimen funcionarial, entonces piden las condiciones en el régimen funcionarial. Y yo creo que la solución pasa porque se reconduzca la situación y la administración vuelva a ser lo que era, una administración pública dotada con personal funcionario. Tradicionalmente el personal laboral estaba para ocupar plazas muy concretas, electricistas, sobre todo el personal técnico de mantenimiento. Esas eran las plazas de personal laboral. El resto en la administración siempre han sido plazas de funcionario. Yo creo que ha habido una tendencia durante una época a crear institutos y dejar que los funcionarios pasaran un régimen laboral y vamos a volver otra vez a lo que habíamos tenido siempre, creo yo. Y por tanto, esos problemas de distinciones entre qué cobra un laboral y qué cobra un funcionario, pues dejarán de darse en definitiva. Hola, jo volia preguntar en relació a la valoració de l'experiència professional en aquests processos derivats de la llei d'estabilització i en concret és si seria ajustat al principi d'igualtat en l'accés a la funció pública el fet que la majoria de bases i convocatòries de processos d'estabilització s'atorga una major puntuació a l'experiència en l'administració convocant en relació a l'experiència que es pugui acreditar en altres administracions. Perquè hi ha sentències on et diuen que si tu justifiques per què estableixes una puntuació diferenciada per raó, per exemple, de l'estructura organitzativa, de les competències d'aquella administració, això sí que s'ajustaria a aquest principi d'igualtat, però en canvi hi ha altres sentències on te diuen que has de donar la mateixa puntuació amb independència d'on hagis adquirit aquesta experiència professional, sigui l'administració convocant o pugui ser en alguna altra. Bueno, d'entrada, l'administració, si adopta aquest criteri, ho ha de motivar molt justificadament. Aquesta és la premissa principal. Si una administració vol donar una major puntuació a les persones que han tingut un vincle com a interí a la casa, enfront de persones que han pogut tenir aquest mateix vincle però amb una altra administració diferent, ho haurà de justificar i ho haurà de justificar molt. Segon requisit, aquesta diferència pot ser petita. Això és com ho veig jo. Vull dir, el que no val és que un any de serveis amb la pròpia administració es valori com a 10 i amb una altra administració com a 1. Això és evident que no pot ser. Aleshores, amb motivació i amb una ponderació raonable, jo podria acceptar aquesta petita diferència, però no una gran diferència. Perquè al cap i a la fi les funcions que es fan per part del personal funcionari en totes les administracions són més o menys les mateixes, vull dir que no hi ha grans diferències. Bueno, que en aquest ajuntament pues, la distribució per regidories pugui tenir aquesta forma, o per exemple, en el cas de la ciutat de Barcelona, que té un estatus diferent. Bueno, en aquest cas ho podria arribar a entendre, però insisteixo, sempre amb una motivació prèvia en el propi expedient. O sigui, el que no val és vestir el sant a posteriori. Jo per això, en el recurs contenciós, que l'administració practiqui prova, ja m'he mosqueat. Clar, perquè prova per què? Si tu ja has dictat un acte administratiu que té el recolzament de tot un expedient administratiu que necessites demostrar ja. Insisteixo amb la motivació, insisteixo amb que tots aquests elements que s'han pogut tenir en compte per l'administració en el moment de resoldre, en el moment de decidir aquesta major puntuació de la valoració de l'experiència d'aquelles persones que hagin tingut aquell vincle amb la pròpia administració ha de venir en el propi expedient. Després, l'advocat pobre haurà de defensar l'indefensable i ho tindrà molt, molt difícil, perquè el que no està en l'expedient no està en el món. Una altra cosa. Hola.
I es podria justificar pel fet de que aquest procés d'estabilització és una situació excepcional i que el que pretén és corregir aquestes situacions d'abús, no?, que hi ha hagut en la temporalitat, i d'alguna manera arreglar la situació d'aquelles persones que estaven ocupant aquelles places, no? No, això jo no ho veig bé. Perquè aquesta situació excepcional és per totes les administracions iguals, i per tant, perquè has de puntuar diferent els anys de servei en la pròpia administració enfront al que han pogut assolir amb una altra administració. Això, jo això no ho veig tant. És que jo sé que hi ha una sentència d'un contenciós, em sembla que és de Santa Pola, que una mica justifica aquesta diferent puntuació i li diu precisament això de com és un procés molt excepcional per una sola vegada i el fet el que pretén la llei és corregir doncs, aquestes situacions d'abús de les persones que estan ocupant aquelles places en aquella administració, doncs ho vesteix una mica també amb, donant aquest argument. Segurament pel temps que ha passat des d'aleshores haurà de ser una sentència del jutjat contenciós. Sí, sí. A part, si m'ho permetes, allò és excepcional per una única vegada dels últims 10 anys i d'aquí 10 anys no descartem que torni a ser excepcional i tornem a fer un procés d'estabilització. No? Per això la llei estableix a los 3 anys a la calle. I hi ha persones perjudicades per aquesta disposició. Perquè, clar, aquí nunca llueve a gusto de todos. Hi ha persones que segurament aquella relació d'interinatge es podria mantenir més temps. Però, en canvi, clar, tens les passes a Damocles de que si no compleixes amb aquest termini de 3 anys l'hauràs d'indemnitzar i amb les possibles responsabilitats, encara que no parli de funcionaris, seran pels funcionaris, per tant els serveis de personal ja s'espavilaran per dir que aquell contracte és només per 3 anys i acabat el aquest termini aquella persona se'n va al carrer. No sé si estàs... Hola, bon dia. Jo tenia una qüestió perquè nosaltres ja hem arribat ja hem fet l'estabilització i se'ns ha donat que hi ha casos de persones interines que la seva plaça que ocupaven temporalment va sortir en estabilització i no han obtingut la plaça, l'ha guanyat una altra persona interina, però com estaven en la borsa que teníem en l'Ajuntament, l'endemà del cessament els han tornat a nomenar interins per una plaça similar, per també una plaça vacant. Llavors, la pregunta que ens fèiem, té dret a la compensació a aquesta persona que ha perdut la plaça, que venia ocupant en l'estabilització, però l'endemà mateix se'l torna a nomenar interí? Home, les dues coses no pot pretendre. Clar, és que no pot, com amb una mà cobrir la indemnització i amb l'altra presentar la sol·licitud perquè torni a ser nomenada interina. Vull dir, per mi són clarament incompatibles. Vull dir, la indemnització està pensada per aquella persona que trenca la seva relació amb l'administració, no per la que la manté, perquè si no, vamos, es que seria un chollo, per interino, no? Claro. Bueno, la llei diu precisament el que comentava vostè, no? Vull dir, que hubiera interrumpido su vínculo. No que es finalitza, és a dir, no diu res respecte a si acaba el nomenament, però sí que ve a dir que és si se'n va fora, si finalitza del tot o s'extingeix, no? Si hi ha una continuïtat, com a mínim es pot interpretar de la literalitat de la disposició addicional setzena. A mi personalment em sembla un abús que una persona que ha estat contractada com a interina, que es presenta en aquest procés d'estabilització, no obté plaça i de forma automàtica obté una plaça a la pròpia administració, pugui tenir dret a la indemnització, perquè la indemnització està pensada com si fos una indemnització laboral per aquella persona que es queda sense feina, no per la que la manté. Però en aquest cas jo entenc que aquesta persona podria optar entre demanar la indemnització i finalitzar la seva relació laboral o agafar aquesta altra plaça d'interinatge. Pot tenir l'opció?
Això ja... Sí, aquí ja... Això ja... Triple mortal, com dirà Buzón, eh? Això ja... Clar, jo entenc que al final són molt casuístiques, molt expresses. A veure, la disposició addicional setzena, al final el que diu és una indemnització pel que no superi i s'extingeixi el vincle, no? Clar, si algú s'extingeix el vincle i deixa de prestar serveis, se'n va al carrer, llavors sí que cobrirà els 20 dies, no? Amb independència que si després li ofereixen un nomenament interí i ho rebutgés, doncs bueno, està en el seu dret, però al final sí que, al meu parer, sí que tindria dret a cobrar els 20 dies perquè deixa de prestar serveis en aquella administració i lliurement pot renunciar a un nomenament interí. Bueno, és que la llei... Però... O sigui, el legislador moltes vegades és un incauto. Digamos-lo así, ¿no? Es un incauto porque es que no trepitja de peus a terra, es que no veu la realitat de les coses. Pues que la pròpia disposició establix que aquest dret d'indemnització o que la indemnització rebuda s'haurà de retornar en el cas de que aquesta persona torni a prestar serveis en el termini X temps. Claro, perquè, escolta, jo cobro per una mà i l'endemà em torno a presentar. Home, no, això tampoc és just. Vull dir, el que s'està intentant és evitar o d'alguna manera pagar una indemnització a aquella persona que deixa de prestar serveis. És veritat que no podem evitar que aquesta persona torni a entrar a l'administració, però aleshores sí que jo crec que aquesta és una situació d'abús i que la pròpia llei hauria d'establir un mecanisme per evitar aquests abusos, perquè es produiran, tots sabem que es produiran, de la mateixa manera que la llei ha comportat situacions injustes i tots sabem que ha produït situacions injustes. Però bueno, jo crec que a més el legislador actua sempre con el pie cambiado, no? Quan des d'Europa li tiren de les orelles i veu que, ostres, aquesta bola s'està fent massa gran, no? I aleshores es posa a pensar com ho fem. Bueno, doncs no sé, parla de... Jo no sé si ho fan, eh? Però parla amb les persones que estiguin a peu de carrer, treballant amb el sector públic i que et puguin dir quines són les situacions patològiques que es poden produir amb aquesta disposició, perquè es produiran. I pensa en que la pròpia llei estableixi mecanismes per evitar-lo. Però aquí parece que vagin amb el llit i la mà. Molt bé, són dos quarts. Moltíssimes gràcies, senyora Puig. Bueno. I bueno, fem la pausa i ens veiem a les 12 amb la següent ponència. Moltes gràcies. Si us sembla, comencem la segona sessió, amb la qual doncs, bueno, tindrem la sort d'escoltar els comentaris del senyor Juan Carlos Zayas, un advocat penalista de llarga i dilatada trajectòria i reconegut prestigi professional, i a part amb una llarga i dilatada també experiència en l'àmbit docent, en el qual doncs, jo per exemple comentàvem abans que vaig tenir la sort de poder rebre les seves classes durant un any a l'Escola de Pràctica Jurídica al Col·legi d'Advocats. Ja fa temps, eh? Sí, fa temps, perquè ja tenim... Un té ja més edat del que li agradaria, no? I llavors això fa que... i que malauradament has deixat perquè estàs fent classe a altres llocs, amb la qual cosa, doncs, bueno, a part del coneixement pràctic del que és el dret penal o la seva aplicació pràctica, doncs, sens dubte la seva manera d'exposar els temes faran que, sens dubte, resolgui multitud de dubtes sobre un tema com és la nova regulació del delicte de malversació. Llavors, molt agraït per la teva presència, Juan Carlos, i quan vulguis pots començar la teva exposició. Molt bé, gràcies, Víctor, en nom del teu propi personal i de l'escola en general. No sé si hi ha algú, que, crec que sigui algú que reconeixo de l'altra sessió de l'altre dia, penso, de la contractació, no? Algú ho he vist per aquí o m'ha semblat. Vale. Sí, són sospitosos habituals. Són sospitosos al final, habituals. El tema dels funcionaris és un món tancat, vale. No? Sí. Vale, bueno, sembla molt bé. Bueno, avui parlarem del tema de la malversació, que ja sabeu que és un tema que està de moda, no? I el que passa és que el tema de la malversació ja de per si era complicat abans, i està de moda, per lo que tots sabeu que està de moda, no? Pel tema del procés i el tema de la reforma i tot això.
Jo tinc que dir que tinc que dir dues coses, que intentarem donar-li una vessant el més objectiva possible, perquè aquest tema està inevitablement vinculat al tema polític i tal, i a vegades és difícil diferenciar valoracions que es fan administratives o penals de les que es fan amb sentit polític, i jo intentaré ser el més objectiu possible. I després també intentaré aclarir alguna cosa del tema de la malversació, que ja us anticipo que és un tema complicat i que a més ja era complicat abans de l'última reforma i ara encara és més complicat. La malversació és un delicte, tots els delictes tenen el seu problema, però la malversació és un delicte que, com està en íntima relació amb els temes administratius i els temes pressupostaris, al meu entendre, no ha tingut una bona regulació des de que jo faig penal, que fa molts anys d'això. Ni el Còdic del 73 tenia una bona regulació, ni el Còdic del 95 tenia una bona regulació, ni el Còdic del 2015 tenia una bona regulació, i el que ha vingut ara, doncs ara ho intentarem explicar. Amb el resultat pràctic que els funcionaris i els càrrecs polítics pues, moltes vegades es veuen subjectes a un problema que és, a vegades és difícil saber si una determinada conducta administrativa pot ser susceptible de ser una malversació o no. És a dir, i és complicat, i això provoca a la pràctica doncs, molts conflictes entre els òrgans de control, secretaris, interventors i els òrgans polítics quan prenen una decisió, sobretot una decisió de caràcter econòmic. Una qüestió prèvia i formal és que us he penjat ara aquest matí, no sé si ho teniu, us he penjat la ponència que faré ara, però ja us anticipo que us penjaré una ponent, aquesta està en castellà, tinc una altra en català, però era més senzilleta, l'ampliaré i després penjaré una altra, vull dir, tindré una altra ponència més extensa en breu, la setmana que ve, posem perquè ja demà és festa, ¿vale? Em comprometo a fer-ho. Bueno, i també us dic una cosa, inevitablement tindré que fer referències a conceptes penals una mica abstractes a vegades, no per lluir-me, evidentment no perquè m'agradi, sinó perquè si no s'entenen, després no entendreu tot el que ha passat fins a l'última etapa de tot això, que és la interpretació que ha fet el Tribunal Suprem en base a la sentència del procés del nou delicte de malversació. Si no et retrotraus una mica enrere, és molt difícil d'entendre què és el que està passant amb aquest delicte. Per tant, intentaré, sense entrar en grans conceptes penals, que tampoc això és una classe, diguem-ne, per penalistes purs, no? El primer de tot seria començar pel principi. Comencem pel principi relatiu, principi. Comencem per la regulació, no sé si ho teniu penjat, ja ho podeu mirar, però bueno, és igual, ja ho comentarem i després ja ho podreu comprovar. Comencem per la regulació que tenia la malversació, esquemàticament parlant, a l'any 95, el Còdic Penal de l'any 95, que és on hi havia l'anterior del Còdic del 73, però bueno, en fi, però a l'any 95, que ja és el primer Còdic, a més, democràtic, no? Com es regulava sintèticament la malversació amb aquell còdic? Pues, aquell còdic regulava tres figures de la malversació. No? Una que deia l'autoritat o funcionari que en ànim de lucre, aquest famós assumpte que ara parlarem de l'ànim de lucre, sustrajere o consintiere que un tercer con igual ánimo caudales y efectos públicos, és a dir, l'apropiació de diners, perquè ens entenem, no? el que agafa diners de la caixa, no? dit d'una forma que podem entendre tots. No? Aquest primer tipus, vale. Amb les corresponents agreujants, depèn de la quantitat, etc. etc. Un segon tipus de la malversació, que era, que aquest és interessant, que era el funcionari o autoritat que faci, que destini cabdals públics o efectes públics, la llei posava textualment usos ajenos a la funció pública, usos aliens a la funció pública. I el que és interessant és que no vinculava aquest destí a ús aliens a la funció pública en cap dany. És a dir, amb el Còdic del 95, un funcionari o un càrrec públic que agafés uns diners o agafés una partida pressupostària i la destinés a un ús aliè a la funció pública sense que necessàriament causés un dany al patrimoni públic, podia cometre el delicte.
Una altra cosa és el que es va entendre en aquell moment d'un ús aliè a la funció pública. Això s'ha anat arrossegant i és un concepte que ara intentarem explicar. Però el que ens interessa és això. És a dir, era simplement un ús deslleial, per dir-ho d'alguna forma, anem a dir-ho així, de cabdals públics, no? Fora del destí final, que era la funció pública, però sense necessitat que el patrimoni públic pateixi un dany. Vale? I després hi havia una tercera modalitat, que era l'aplicació privada de béns públics. Això també, més o menys, ho entenem tots. No? Això després, amb el temps, va haver-hi un cas famós, que era, pels que tenen més anys se'n recordaran, els que teniu menys no, que era el cas del Juan Guerra, el germà del Guerra, no? Del que era viceministre del PSOE, que es va muntar allà a Sevilla una habitació, una, no? Dins de l'Ajuntament, amb el qual ell despatxava assumptes privats. No? I allò va ser el tipus d'ús, va ser una sentència molt, en fi, molt famosa en el seu moment, que encara es cita en algun manual, no? I era el típic ús particular de béns públics, no? Que per cert va acabar absolt d'aquell assumpte. El van condemnar per un altre tema, però va acabar absolt. Per el delicte de malversació consistent en un ús particular va quedar absolt. Ara seria complicat entrar per què, però bueno, al final va ser així, no? Va ser inhabilitat per un altre delicte que crec que era la suplantació de personalitat o alguna cosa així. Vale? Per tant, aquests eren els tres tipus delictius del 95. Que tinc que dir que després, atenent a el que hem viscut després, eren bastant clars. Vull dir, l'apropiació de diners, el que el funcionari o el càrrec polític, l'autoritat destini béns amb una diferents de la funció de la finalitat pública, de la funció pública, i després a l'ús particular. Vale, això més o menys s'entenia el que volia dir o el que sancionava el Codi Penal. Hi havia les corresponents agravacions, etc, etc. Molt bé. Ve la reforma, hi ha alguna reforma parcial per entremig, però no ens interessa tant. Ve la reforma del 2015, no? La famosa reforma del 2015, que ha donat lloc a comentaris, a llibres, a no sé què, un debat molt, molt, molt virulent, inclús dins de la doctrina administrativista i penalista, no? La reforma del 2015 ve, i ara ho veurem, ve perquè la doctrina penal, anem a dir alguna cosa així, que no hi ha catedràtics de penal per aquí, espero, la doctrina penal espanyola, en general, és molt tributària del dret alemany, de la doctrina alemana. De fet, tots els catedràtics que hem tingut, suposo que la majoria sou del món del dret, també podrà haver algun d'econòmiques, però bueno, els que som del món del dret, tots els catedràtics i professors de penal, tots estan sempre allò de la doctrina alemana i no sé què, i tots parlen alemany i tal, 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 i tots han estudiat a Alemanya, en fi, el Mir Puig, el tal, el Quintero, tots aquests, la doctrina alemana, que és veritat que la doctrina penal alemana de després de la guerra, perquè la d'abans de la guerra era interessant, però bueno, tenia les seves coses, pues, era interessant, però bueno, ja sabem. Però bueno, després de la guerra, la doctrina alemana penal és molt important. És a dir, és una doctrina molt avançada, és una doctrina molt moderna, aporta coses que les doctrines italianes, franceses i espanyoles pues, ni les oloren, i és veritat que és una doctrina, com tot l'alemany, té una certa densitat mental, que a vegades arribes a camins que... Era com allò d'intentar entendre el que deia Hegel, no? Quan els que estudiaven filosofia, allò, i la crítica, o Kant, no? Que dius, arriba un moment que ben bé entendre el que deia Hegel és molt complicat, no? Encara que sí que et dediquis a això. Vale. Però bueno, vale. Llavors, com la influència de la doctrina alemana és molt forta, dins de la doctrina alemana, una de les coses que la doctrina alemana havia estat estudiant i tal, tal, era que sempre havia sostingut des dels anys... Ja hi havia algú als anys 30 que deien que deia la doctrina alemana, deia, en el fondo, hem de sancionar la conducta del funcionari o l'autoritat pública com a malversació si fa el mateix que fa un administrador privat respecte del patrimoni privat. Van equiparar el comportament de la malversació en el comportament de l'administració deslleial. Anem a dir-ho així. Anem a equiparar el món mercantil, no?, el món privat, del dret privat, amb el món públic. I aquesta idea que va estar allà i que aquí el Mir Puig i tal, tots aquests començaven a donar-li voltes, per algun camí estrany va arribar el legislador i el legislador va agafar el 2015 i va dir, sí, és veritat,
És a dir, quina diferència hi ha entre un director general o un administrador d'una empresa que faci un contracte temerari i un alcalde, amb el permís de l'interventor o del secretari, que faci un contracte temerari o que contracti coses que no... Doncs cap, no hi ha cap. No? Va arribar aquesta estranyíssima conclusió de dir, és el mateix. Llavors van agafar i van fer uns tipus penals, que ara analitzarem lleugerament, no? En els quals es remetien la penalitat, l'acció, la infracció penal del funcionari o de l'autoritat, la remetien o la definien per remissió a l'administració privada, a el que fa un administrador a l'empresa privada, fins a un punt tal que ni es defineix amb aquesta reforma del 2015 quin és el tipus delictiu, quina és l'acció delictiva, sinó que diu, no? Diu, i passo a llegir també l'article 423, diu, l'autoritat o funcionario que cometiere en el delito de l'article 252, ara en parlarem, serà castigado con la pena de prisión de 2 a 6 anys. ¿Vale? I després hi ha un subtipo agreujat i un subtipo atenuat si l'import de la malversació és menys estaven pessetes, ara són 4.000 euros, crec que són 3.000 euros, no, 400 euros, perdó, delicte lleu. Vale. I després ja, aquest és un tipus. I el segon tipus diu l'autoritat o funcionari públic que de forma idònia per a causar un perjuici a l'entitat pública fora de los... Això és el tipus de la falsedat. No, diu, s'impondrà la misma pena, la misma que ja us he dit, al que cometi el fet del 253. És a dir, la definició de la malversació ens ho remeten un tipus al 252 i un altre tipus al 253, que són tipus de l'administració deslleial. Llavors, tenim que anar amb un apartat del Codi Penal que no està dins dels delictes contra l'administració, sinó que està dins dels delictes privats del delicte contra l'ordre socioeconòmic. Llavors, anem un moment allà, perquè si no, no ho entendrem. Si anem al 252, o sigui, el funcionari que cometi l'acció del 252, el 252 diu que seran punibles, tal, los que teniendo facultades para administrar un patrimonio ajeno, ¿vale?, emanades de la llei o del negoci jurídic, en fi, en aquest cas, en el cas de l'administració de la llei, les infringen, diu, excediéndose en el ejercicio de las mismas i causen un perjuicio al patrimoni de l'administrado. Diuen, funcionari o l'autoritat pública que tenint una obligatorietat legal d'administrar el patrimoni, no? Bueno, doncs bé, l'alcalde, en fi, no, jo dic a l'alcalde, per exemple, parlo de l'administració local, no? L'interventor, el secretari, que tenen funcions d'administració del patrimoni, excedeixi, aquesta és la paraula, no? Excedeixi les seves funcions i causi un dany, doncs estarà cometent un delicte de malversació. Aquest és el primer tipus. El segon tipus, no?, que és el del 253, el que cometi el delicte del 253, diu que és el que s'apropiï per si mateix o per un tercer de cabdals públics. Aquest és el clàssic, el de sempre, agafar diners. Aquest és més clar, aquest és un tipus que se'n va arrossegant i és més fàcil d'entendre. És el que agafa diners o permet que un altre agafi diners o es beneficiï dels diners o dels cabdals públics. Vale? Fins aquí estem d'acord. Després hi ha un altre... Després, la reforma del 2015 entra també amb algun, introdueix algun tipus més, que no em detindré gaire, que és hi ha un tipus que diu, però bueno, té la seva importància, encara que jo no he vist gaires pronunciaments a la pràctica sobre aquest tipus, que és que diu que el funcionari o l'autoritat que fora dels casos del 390, el 390 regula les falsedats documentals, no? Fora dels casos de la falsedat documental cometi algun tipus d'irregularitat a les comptes públiques. És a dir, això és difícil justificar que si tu cometes alguna irregularitat a les comptes públiques o alteres alguna dada de les comptes públiques, en principi estàs cometent algun tipus de falsedat. Per tant, això que diguin, bueno, fora, que no sigui una falsedat per un cantó, perquè si un funcionari comet una falsedat, altera una partida pressupostària, el que era un document està cometent una falsedat, si, que no sigui això, però que sigui algun tipus d'ocultació o de manipulació de les comptes públiques. No? Bueno, vale. És un tipus delictiu que no ha tingut, però està aquí, o estava, millor dit, el Codi no ha tingut una traducció, diguem-ne, a la pràctica i no hi ha gaire
gaire casuística sobre aquest tipus. Però, en tot cas, això ho deixaré al marge. I m'interessa parar-me un moment, o que ens parem un moment, amb aquestes dues modalitats del 2015, perquè són les que s'han reformat ara, a partir de l'última reforma, aquestes dues modalitats de la malversació segons l'article 252 i la malversació segons l'article 253. Insisteixo, l'article 253 ho deixem perquè en definitiva és això, el funcionari públic o l'autoritat que agafi diners, perquè ens entenem, que s'apropiï per si o per un tercer d'efectes públics. Vale, aquest no té tants problemes, té algun problema, però no té tants problemes. Ens centrarem en el primer assumpte, no? amb el cas del 432, que és aquest, no? el que cometi el delicte del 252, no? Que és l'administració deslleial. Anem a titular-ho així perquè, en definitiva, és el cas de l'administració deslleial. No? Diu aquí, el 200, repeteixo, el que teniendo facultades per administrar les infringeixi, accedint-se de les seves facultats i causi un perjudici al patrimoni. Vale. Permetreu, com us he dit al principi, que faci uns comentaris que són interessants per entendre el que ha passat aquí. Mireu, la malversació, per si era ja prou difícil entendre com funciona o entendre què és el que sanciona exactament, la malversació, després d'aquesta reforma, quan tu la llegeixes, dius, home, pues, si el legislador el que ha fet és equiparar la conducta del funcionari públic o de funcionari autoritat, sempre que dic funcionari, a la de l'administrador d'una empresa o d'un patrimoni particular, hem d'entendre que la malversació és un delicte contra el patrimoni públic. No? En principi, diu, si vostè m'està dient que jo cometo un delicte quan faig les mateixes accions que a l'esfera privada són un delicte i causa un dany al patrimoni, doncs la malversació s'entén que és un delicte patrimonial. Per tant, la conseqüència d'això tindria que ser que no hauria d'existir malversació si no hi ha realment un dany o una afectació al patrimoni. Entenem com a patrimoni doncs, el conjunt de béns i drets de l'administració pública. Entenem com a patrimoni una concepció patrimonial, financera, econòmica. Vale? Llavors, quan dius això, dius, vale, no. No és així. Per què no és així? Perquè tot això ho estic resumint una mica les elucubracions de la doctrina no? i de les sentències. I tot això ja veureu com té una repercussió pràctica. Per què no és així? Perquè diuen, home, si la malversació pública fos un delicte contra el patrimoni públic, estaria dins dels delictes contra el patrimoni. Estaria juntament amb les estafes, amb les apropiacions indegudes i amb l'administració desleal. Però el legislador no ho ha fet així. Ha mantingut la malversació dins del capítol que es titula contra l'administració pública. No? Llavors, ja tenim aquí el primer problema. I el primer problema afecta a el que diem en penal allò del bien jurídico protegido. Què protegeix exactament la malversació? Que, si no determinem el que protegeix la malversació, és molt difícil després valorar determinades conductes, com ara comentarem, intentarem baixar la casuística del que es podeu trobar o del que vosaltres podeu veure cada dia a la via administrativa. Primer hem de determinar quin és el bé jurídic protegit, què sanciona, què castiga exactament la malversació. Llavors aquí comencem ja, en fi, els llibres, les teories, no sé què, i el Suprem, que amb aquest, anava a dir, en tot té una posicions contradictòries, però amb aquest assumpte encara més, i després de les qüestions polítiques últimes, encara més. Però, bueno, llavors arriben i diuen, no, miri, com el delicte de malversació està dins de l'administració, encara que el tipus digui que el que sanciona és una administració deslleial, no? amb afectació del patrimoni, en realitat hem d'entendre que el que s'està preservant no? i el que s'ha de protegir és el correcte funcionament de l'administració, perquè està amb el títol de les administracions. És a dir, hem de procurar que el polític o l'òrgan administratiu no? Mantingui o preservi un correcte compliment de les normes generals de l'administració, entenent, en aquest cas, especialment les normes pressupostàries, no? perquè són les que afecten a la qüestió econòmica.
Clar, això té un problema, bueno, té molts, però té un problema fonamentalment, i és confondre, que això passa moltes vegades, a la pràctica inclús, confondre la malversació amb la prevaricació, no? És a dir, la prevaricació és un incompliment de la llei, conscient, voluntari, greu, tot el que vulgueu, però és un incompliment de la llei pressupostària, de la llei no pressupostària, de lo que vulgueu, de la llei de contractes, és un incompliment, però és un delicte autònom. Ja sé que normalment van conjunts, però és un delicte autònom. És a dir, tu el que no pots dir, com a teoria general, és que la malversació consisteix en preservar el bon funcionament de l'administració, de la llei i de la Constitució. Perquè si dius això, llavors hauries d'entendre que un funcionari o un alcalde que incompleix la normativa pressupostària o la normativa de contractació, que l'altre dia estàvem parlant aquí d'això, doncs cometria una malversació, no? Aquí podríeu dir no, perquè té que cometre un acte d'administració desleal amb efectes al patrimoni públic. Diu, sí, però és que hem dit que patrimoni públic no són només els diners, el capital, sinó que és el funcionament de l'administració. Això no és correcte, perquè el funcionament de l'administració, al meu entendre, el funcionament de l'administració ja es preserva amb el delicte de prevaricació, perquè ho entenem. Torno a fer una referència a una sentència que l'altre dia ja vaig fer esment, és a dir, la sentència de la senyora Laura Borràs, del cas Borràs. És a dir, és molt evident amb aquest assumpte que s'han infringit les normes de contractació dels contractes menors. És claríssim, no? A més, doncs estan els correus, ja està tot això, que, en fi, que denota que efectivament hi havia una intencionalitat de no complir, doncs, amb les, o d'evitar, anem a dir-ho així, el compliment de les normes de contractació menor, no? No es feia un document, tal, els tres pressupostos que es presentaven, doncs, eren una mica full, per dir-ho d'alguna forma, eren tres pressupostos, alguns falsejats directament. Vale, molt bé. Si apliquéssim la doctrina aquesta, de que el que es preserva amb la malversació és el bon funcionament de la normativa administrativa, de la normativa pressupostària i de la normativa en general econòmica financera d'una administració, doncs s'hauria de concloure que la senyora Borràs, el fet de no respectar la llei de contractes menors, de no respectar les dotacions pressupostàries per pagar tot això, estava cometent una malversació. Però fixeu-vos fins a quin punt no ho estava fent, que la pròpia Fiscalia, que la Fiscalia de Catalunya no és precisament tova a l'hora d'acusar d'aquests delictes. Abans teníem aquí un subfiscal, que era el senyor Jordi Arbilla, que en fi, anem a dir que afortunadament se l'han portat a Madrid, no? Que, bueno, jo li he dit moltes, que era un senyor que era complicat, perquè el tio en sabia, ja en sap, però era un senyor que quan entrava en un ajuntament pues, imputava des del que estava a la porta fins a l'alcalde dels últims 10 anys, no? Tots els alcaldes, secretaris, interventors i tal, si veia, en fi, que amb una ordre de pagament la firma del tesorer estava una mica més posada al cantó en lloc del centre, és una exageració, no? Però vull dir, o sigui, que la Fiscalia d'aquí de Catalunya, en general, amb aquests delictes, ha sigut bastant beligerant. Fixeu-vos que reprenc el discurs. Amb el cas de la senyora Laura Borràs, la Fiscalia ja ni va acusar. No és que l'absolguessin, és que ni va acusar. Per què? Perquè les dues fiscals que portaven el cas es van donar compte que per molt clamorós que fos l'incompliment de la normativa contractual, bueno, les prestacions que havia fet aquell senyor a l'amic de la senyora Borràs, a la web i tot això, pues, eren correctes, s'havien prestat i s'havien prestat amb un preu més o menys raonable dins de lo que era el mercat. Per tant, la Fiscalia ja d'entrada va renunciar a acusar per malversació. I s'ho va estar pensant, i em consta que és així, precisament dient que, bueno, que podien plantejar-lo segons aquesta teoria. Però després, al final, el que succeeix, afortunadament, el que succeeix és que al final, per molt que diem que el bien jurídico protegido és l'administració i no sé què, no sé quants, al final el que anem a mirar és a veure els cabdals públics, els diners públics, si han patit algun tipus d'afectació. ¿Vale? I ara això ho enllaço amb una altra consideració. Per tant, no s'ha de confondre la prevaricació, l'incompliment de les normes, inclús pressupostàries, no? Amb la infracció de normes, amb la,
la malversació, que és una altra cosa, és una infracció o una administració deslleial amb un dany, amb un dany. I per molt que diem que el dany és el funcionament de la funció pública i dels serveis públics, al final, el que s'acaba mirant és a dir, bueno, a veure, si s'ha pagat 10.000 euros a un senyor o a una empresa, l'empresa aquesta ha prestat el servei amb uns preus raonables, doncs si això ho ha fet, doncs, tindrem molts números per ser absolts de la malversació. En aquest cas, faig un parèntesis, això va en línia també a el que fa el Tribunal de Cuentes, que l'altre dia també estava el company Entrena parlant d'això. És a dir, nosaltres ens trobem actualment, ens trobem amb una pràctica que ara, com el Tribunal de Cuentes, també s'ha posat de moda, abans ningú sabia ni que existia, però bueno, ara està també de moda, sempre ha existit, però bueno, no el fèiem, no sabíem que estava per allà, però no sabíem ni el que feia, no? I ara s'ha posat de moda que quan tu tens una denúncia de la Fiscalia de prevaricació i de malversació, el primer que fa la Fiscalia és enviar això al Tribunal de Cuentes. El Tribunal de Cuentes té algun inconvenient, que com deia aquí el company Entrena l'altre dia, té un procediment molt raro, molt complicat, i no és un procediment que coneixem, no? Ni inclús els professionals. Però té un avantatge el Tribunal de Cuentes, i és que és un tribunal molt, molt cartesià, i al final el que mira és simplement el saldo comptable. És a dir, si hi ha una sortida que té contraprestació, al marge de que s'hagin comès irregularitats i no sé què, i de que el procediment de contractació no estigui bé, o de que no s'hagi justificat adequadament pues no sé, les assistències dels regidors amb unes juntes i tot això, que això passa molt, independentment de tot això, i ell mateix ho diu a les seves sentències, diu, jo no tinc que entrar a valorar la legalitat dels procediments, jo tinc que entrar a mirar a veure si han sortit 10.000 euros per pagar alguna cosa, si la contraprestació existeix o no existeix. Si existeix, la jurisdicció contenciosa ja s'encarregarà de mirar si allò és nul, anul·lable, si hi ha irregularitats o si no hi ha irregularitats. Però jo el que miro és que els calés, no, tinguin allò, la contrapartida comptable. És a dir, i només sancionaré si veig que hi ha una sortida o un pagament que no té una contrapartida o que la contrapartida és clarament manifestament desproporcionada. Per tant, si tenim la sort amb un procediment penal actual de que l'assumpte ho està portant al Tribunal de Cuentes i el Tribunal de Cuentes ens dicta una sentència dient que no hi ha hagut perjudici econòmic als cabdals d'aquell ajuntament o d'aquell ente administratiu o d'aquella diputació i tal, tindrem guanyat el tema de la malversació. Clar, contràriament, també tenim el problema de que si tenim la mala sort de que el Tribunal de Cuentes digui que sí, que hi ha hagut un perjudici econòmic, que s'ha pagat per algú que no valia aquells diners o que s'ha pagat per algú que no és, que és inexistent, doncs pràcticament estarem condemnats aquí al tema penal, perquè llavors ja això és mitja condemna per la malversació. Per tant, bueno, jo us diré que a vegades, estratègicament, si tu estàs molt segur, quan et venen denúncies de prevaricació i de malversació, si tu estàs segur que des del punt de vista comptable, amb independència de les irregularitats que puguin haver, que en fi, a més és fàcil que hi hagin irregularitats, però amb independència de les irregularitats, si tu estàs segur que el pagament que ha fet l'ens local o el que sigui és a canvi d'algú que es pot justificar, jo a vegades el que faig és inclús provocar que el Tribunal de Cuentes entri en funcionament, perquè sé que, i a més, coneixent una mica les dinàmiques dels temps, el Tribunal de Cuentes té diversos defectes, però hi ha un que no té, són bastant ràpids, amb la qual cosa, excepte els casos polítics, al marge, dic, amb els casos normals són bastant ràpids, amb la qual cosa, si aconsegueixes que el Tribunal de Cuentes et digui no, escolti'm, aquí aquesta conducta no ha comportat una afectació econòmica, doncs ho tens bastant bé per després defensar que no hi ha hagut una malversació si tens una causa penal oberta. Vale. Llavors, continuo amb aquest assumpte. El tema, per tant, protecció, què protegeix la malversació? Bueno, podem dir el que vulguem, però al final, el que protegeix és la integritat del patrimoni i els capitals públics. No podem dir que protegeix l'administració o el bon funcionament. Això ja ho protegeix la prevaricació. Vale, què passa o què ha passat o quina és la discussió amb el tema de el que s'entén per l'administració deslleial amb el món privat? Aquest article al qual ens remet el tipus de la malversació, que diu que com a tram malversació el funcionari que
incorri en un excés en l'administració d'aquelles facultats que té otorgades legalment o contractualment. En el cas del funcionari, normalment serà contractualment, legalment. No? O sigui, és un accés a la facultat d'administració que tu tens. Dos consideracions a aquest aspecte. Si ho entenem dins de la doctrina privada, també amb origen a Alemanya, hi ha una diferenciació que diu quan serà sancionable la conducta d'un administrador d'una empresa particular. Diu, home, hi ha uns supòsits que són clars. Quan abusi, la paraula és abús, quan hi hagi un abús, una extralimitació de les seves facultats legals. Això és fàcil, no? A l'administrador que, doncs no sé, la llei mercantil li diu que per anar i otorgar una hipoteca té que tenir una resolució del Consell d'Administració o de la Junta d'Accionistes i la contracta sense aquesta autorització, s'està accedint, no? A l'administrador o al president d'un Consell d'Administració que pot contractar fins a un límit de diners i si no té que demanar prèvia autorització i no demana la prèvia autorització, s'està accedint. I, per tant, si s'està accedint, aquest acte és un acte d'administració desleal. Penalment, la llei ho sancionarà, la llei penal, com una administració, o pot sancionar-lo com una administració desleal si n'hi ha perjudici al patrimoni de l'empresa. Vale? Si això ho traslladem a l'àmbit administratiu, doncs aquest supòsit és fàcil d'entendre. L'autoritat pública, funcionari o el càrrec polític, no? En aquest cas és més important el càrrec polític, que s'accedeixi de lo que la normativa o del que li ha autoritzat a l'òrgan corresponent de govern i realitzi un acte de disposició, doncs pot considerar-se que és una administració desleal. Això, per exemple, no sé, un cas real que nosaltres vam tenir, no? Era, que a més es pot produir, un alcalde s'acorda amb la Junta de Govern Local tal, la compra d'unes propietats privades per un determinat preu, no? 1 milió d'euros, molt bé, i li autoritzen perquè compri aquests locals per 1 milió d'euros. Què succeeix? Bueno, que entremig, quan s'inicien les converses amb el privat, amb el particular, doncs allà hi ha una sèrie de coses que es discuteixen entre els advocats, no? I arriba un moment que el venedor, el particular, diu, no, jo vull 1.200.000 euros. Crec que era 1.200.000, 1.300.000, no? 1.300.000. I l'alcalde va i diu, vale, ho compro per 1.300.000. El secretari li diu, escolti'm, disculpi, és que vostè té aquí un acte aquí, no? té un acord del ple que diu que vostè ho pot comprar per 1 milió, no? Això no ho pot fer. Diu, sí que ho puc fer perquè són uns locals que a mi m'interessen pel municipi, que és veritat, que això és veritat, i jo considero que, bueno, m'han autoritzat per 1 milió, però, bueno, dins de la negociació resulta que és 1.300.000. Tenim disponibilitat pressupostària per això? Sí, sembla, no va quedar gaire clar, però semblava que sí. Però, bueno, vostè s'està ultrapassant de lo que el ple li ha autoritzat. Vale. El secretari li diu verbalment, té el mal moment de no fer-ho constar per escrit, no? Dic el mal moment perquè el pobre... Vale. Li diu a l'assessor, no? I llavors van al notari i van allà, el notari evidentment té l'acte, no? Pel qual del ple que li autoritza per 1 milió, i el notari li adverteix, no? I li diu, escolti'm, perdoni, vostè aquí sap, no?, que té 1 milió com a límit, vostè ara pagarà 1.300.000, no? Sí, ho sé. Vale, molt bé. O sigui, es fa l'escriptura i es paguen 1.300.000 euros per aquella compra, no? Què és aquest cas? Bueno, aquest cas és bastant clar que és una extralimitació, un abús, un ús indegut d'una facultat, d'un poder que tenia l'alcalde perquè s'ha passat el límit. Aquí és relativament fàcil, determinar
si hi ha hagut una malversació o no hi ha hagut una malversació. Aplicant els tipus de l'administració desleal, diríem sí, perquè en aquest cas no hi ha dubte. Vostè sabia que només podia gastar 1 milió i ha gastat 1.200.000. Després us faré un comentari sobre aquesta, sobre aquest assumpte, no? I ara pues, tenim el problema de que hi ha pues, una acusació per prevaricació, per malversació, etc, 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 que no només la té l'alcalde, sinó que la té l'alcalde, la té el secretari, la té l'assessor, la té tal i la té tothom, no? Perquè com és relatiu, ara no diré res, com sol passar amb aquests assumptes, pues, l'òrgan polític quan arriba a declarar diu: "Ah, a mi ningú m'ha avisat." El que passa que en aquest cas també en favor del secretari que se n'alliurarà i de l'interventor i de l'assessor a l'escriptura notarial hi consta, no? El notari diu: "Oiga, mire lo que pone aquí." I em diu: "Sí, bueno, sí, no, però això jo tinc una facultat verbal." I el notari diu: vale, ja s'apanya, vostè ja sabrà el que fa." Resultat: l'oposició s'ha emprenyat i li ha fotut una denúncia i això durarà anys, però segurament, quasi amb seguretat, acabarà condemnat, perquè aquí és molt clar la extralimitació. Torno una mica enrere. Aquest és el primer manifestació de l'administració desleal, que tu t'extralimitis clarament del mandat que tens. Aquesta era una de les... Aquest és clar, però la doctrina alemana, tornem un altre cop, no? Va establir un altre model o una altra modalitat d'administració desleal, no? que vosaltres entendreu que el mercantil s'entén molt bé, però l'administració és més difícil d'entendre. O sigui, sabeu allò del mercantil que diu que l'administrador, el representant d'una societat, ha d'actuar, en tot cas, com allò que deien abans, un bon pare de família, com un bon comerciant, no? Això és un concepte que està al Codi Mercantil encara, i a la jurisprudència, no? Un bon comerciant. Clar, quan va sortir la reforma del 2015 i tots els professors catedràtics i algun company van començar a publicar articles en contra d'aquesta reforma dient que això era una borrada immensa i que això no sabíem a qui se li havia ocorregut. Per exemple, jo me'n recordo del company Cristóbal Martell, el que portava l'Albes, no?, fins fa 4 dies, no?, que va publicar un article, uns comentaris dins del Codi Penal molt interessants, que deia: "Hombre, però a veure, què és això de que li apliquin a un funcionari públic els mateixos criteris de lealtat o de comportament d'un bon comerciant com si el funcionari públic estigués administrant uns diners d'una empresa privada?" I el Cristóbal Martell deia una cosa que és molt real. Diu: "Miri, d'entrada, una empresa privada es regeix per un principi fonamental, que és el benefici. És a dir, l'administrador o el president del Consell d'Administració o l'òrgan de representació cometrà una administració desleal sempre i quan adopti o contracti o adopti qualsevol resolució que comporti una manca de benefici o una pèrdua del saldo de l'empresa." I això és molt fàcil de valorar, no? Si tu fas una inversió i guanya diner l'empresa, doncs la inversió és correcta i la teva actuació és correcta, però si tu fas una inversió i l'empresa perds diners, doncs d'entrada el teu comportament no ha sigut d'un bon comerciant. Després ja valorarem si ho has fet per imprudència, si no ho podies preveure o si ho has fet conscientment, però la teva actuació no és bona. I després vindran els accionistes i et diran: "No, vostè m'ha fet perdre aquí diners." Vale. I llavors, clar, la doctrina va dir: però això què és? O sigui, el funcionari públic, el que administra cabdals públics, anem a aplicar-li el mateix criteri? Això no pot ser, entre altres coses perquè l'administració no es regula pel criteri del benefici, al contrari, es regula pel criteri del gasto. La transferència de gasto, en fi, dels serveis públics implica no que s'ingressa diners, sinó que els diners s'acaben gastant. És a dir, el funcionari públic o l'alcalde o l'òrgan de representació política no té per què tenir el criteri de fer guanyar diners. No, no és que no tingui per què tenir, és que no el té, el criteri de fer guanyar els diners a l'administració. Tindrà el criteri, segons la seva opinió o la seva forma d'entendre, de que l'Ajuntament funcioni, o la Diputació o l'ent local. Per tant, la primera aberració d'aquesta reforma és a dir: "Bueno, vostè, jo funcionari, m'està jutjant amb criteris d'empresa privada. Vostè no pot demanar a mi que jo tingui... Llavors, vostè no pot demanar que jo tingui un comportament de dir: miri, anem a valorar si vostè ha actuat com un bon comerciant, amb lealtat, no?
cap al patrimoni que administra. Dic, bueno, és que la meva lleialtat no és que el patrimoni augmenti de valor, no? És una altra cosa. Per tant, vostè no pot comparar aquestes dues, el món privat amb el món públic. Greu problema perquè clar, bueno, això no... Bueno, en fi, la doctrina es va queixar, va dir que això no podia ser, tal, tal. I després hi havia un problema d'indefinició, no?, que va en contra del principi de taxativitat, molt important, perquè, torno a lo mateix, si agafem el criteri de que amb l'empresa privada el que ens fa perdre diners és una administració desleial, el criteri és clar, no? I no ens perdrem. Però quin és el criteri dins de l'administració pública per valorar si algú fa un gasto o una inversió o un pagament, al marge de que s'incompleixin o no la normativa, insisteixo, pot incomplir-se la normativa, però quin és el criteri per valorar si aquell gasto, aquella despesa és desleal o no és desleal? Si estàs complint o no amb les finalitats de l'òrgan administratiu, insisteixo, encara que estiguis incomplint la llei, pues això és molt difícil de valorar, això és molt complicat. Llavors, què va passar? Que es va obrir el marge penal fins a uns límits que la doctrina i els catedràtics i els que saben d'això deien, cuidado, que això no pot ser, perquè llavors a qualsevol representant de l'administració que administri diners li poden criticar que la seva decisió és incorrecta, no? Simplement incorrecta, que no sé, l'oposició pot dir, escolti'm, aquest gasto que vostè ha fet, tant si compleix com si no compleix, no? La llei considerem que no és el propi d'una persona que fos assenyada i tal, i vostè està incorrent en una administració desleial. I llavors vam dir, bueno, vam veure, i de fet algú va passar, el que passa que els tribunals també es van assustar, vam veure que la conducta de la malversació es podia ampliar i extendre d'una forma alarmant. De fet, una de les raons per les quals, que l'altre dia també estàvem parlant d'això, una de les raons per les quals es va incrementar notablement les accions penals, les procediments penals en contra dels funcionaris, una de les raons va ser aquesta. És a dir, moltes vegades, des del 2015, i a més jo que em dedico a això ho noto, i que coneixo ajuntaments i tal, ho noto, com, intuïtivament la gent sabia que podien demandar o que podien posar una denúncia, demandar no, denunciar, podien denunciar amb un alcalde o podien denunciar amb un òrgan públic o amb un secretari pel mer fet que consideressin que la disposició que havia fet de gasto o la decisió de contractar determinades coses no responia a un criteri doncs d'un bon comerciant, no? Llavors, tu et trobaves amb denúncies de dir, no, miri, és que aquest ajuntament ha decidit, per exemple, comprar 10 ordenadors, quan en realitat jo, que sóc l'oposició, considero que només se'n devien de comprar 3. I tu deies, bueno, escolti, pues no sé, no? Pues al pròxim ple li diuen que no són 3, que són 5, que no sé què, discuteixin això i tal. Però no, una denúncia per malversació. Que això amb el Còdic del 95 no hagués pogut ser, però amb el Còdic del 2015 sí que podia ser. Sí que podia ser. Per què? Perquè dius, vostè no ha actuat com hagués actuat un bon comerciant, ha comprat 10 ordenadors quan només necessiten 3, o jo crec que necessiten 3, anem a discutir-ho, i respecte al dany, doncs home, si vostès només necessiten 3 i ha pagat 10, doncs hi ha 7 que han costat uns diners i que això pot ser un dany per l'administració, denúncia per malversació. És clar, els jutges es van assustar, també, perquè van dir, nosaltres aquí, els jutges penals, acabarem sent un òrgan de control de totes les decisions dels òrgans administratius. Ara, quan no li agradi a un que ha comprat això, o quan un consideri que ha comprat alguna mica per sobre del preu, diran, no, aquesta conducta és una conducta desleial. I com és una conducta desleial, pot ser una conducta malversadora, no? I, bueno, això era problemàtic, no? Això podia ser problemàtic. Bueno, la situació era aquesta. Llavors, de fet, si mireu, i ara parlarem una mica de tot això, el tipus aquest que estava vigent el 2015
és el tipus que s'aplica en la sentència del procés, de la malversació, que ara comentarem una mica la sentència perquè és inevitable per comentar quina ha sigut la reforma posterior. No? Si mirem la sentència del procés, veiem que el que diuen, independentment de quins són els fets que donen per provats o no provats, el que diuen és que entenen que estan aplicant el tipus actual de l'administració deslleial, perquè s'entén que els condemnats per malversació, que no eren tots, eren 4 o 5, no? Eren Junqueras, la Bassa i 2 més, no? Havien administrat els béns deslleialment, no? Clar, el concepte de deslleial, com deia, no? Bueno, com és un concepte privat, doncs pot donar lloc a... També és veritat que es pot defensar el contrari, també pots dir tu, bueno, i per determinar si una cosa és desleal o si aquesta administració o si això que ha fet un alcalde o ha deixat de fer és correcte o no és correcte, bueno, podem fer un referèndum al poble, no? I si la majoria del poble diu que això és correcte, què? Llavors tindrem que decidir que l'administració no és desleal, perquè en l'àmbit privat, si us fixeu, hi ha una causa d'exenció de la responsabilitat, bueno, si us fixeu, o sigui, hi ha una causa d'exenció de la responsabilitat de l'òrgan, i és que l'òrgan de govern autoritzi allò que ha fet l'administrador. És a dir, si tu en una societat anònima un administrador compra per sobre del preu, però després ve la Junta d'Accionistes i diu que allò està bé, allò no és un delicte. Llavors, això aplicat a l'àmbit públic, hi ha gent que diu, bueno, per valorar si és desleal o no és desleal, o si és un acte que s'accedeix o que no s'accedeix, pues, bueno, no sé, podem agafar el poble i demanar-li una opinió, no? Un referèndum. Ara que, no? I si el poble diu que aquella decisió de l'alcalde és correcta, pues tindrem que entendre que allò no és una malversació. Clar, podeu dir, home, no, no, això no té gaire lògica, però us diré una... Per exemple, ara us posaré un altre exemple real també, que va acabar amb una absolució. Un alcalde decideix al seu poble que té que posar una piscina perquè està fart que els nens i nenes vagin a la piscina dels pobles del costat a l'estiu i això no li agrada. No? Diu, tothom té una piscina menys nosaltres. I un dia va i decideix posar la piscina municipal. Vale? L'oposició primer diu que no és necessari perquè és un gasto important i perquè fins ara, no, fa 30 anys que els nens i les nenes agafen un cotxe o un autocar i van a la piscina del poble del costat que està a 5 quilòmetres. No? Llavors diu, home, no té molt sentit perquè podem tal, tal, vale. Però ell diu que no, que vol la seva piscina. I primer diu això, diu que és necessària. No? Però després fa una altra cosa, que és més curiosa encara. Agafa uns terrenys que estan per allà, que no tenen l'ús de dotació pública, no estaven destinats a fer una piscina, ni podia, des del punt de vista de la compatibilitat urbanística, posar una piscina, i de fet, quan es fa l'informe de compatibilitat urbanística, l'arquitecte municipal diu no està clar que l'ús aquest, no?, sigui recreatiu públic, no? Depèn del pla, perquè les piscines a vegades són recreatius públics, a vegades són dotacionals, a vegades són no sé què. Vale. No està clar que l'ús aquest sigui compatible amb col·locar una piscina amb aquesta finca que tenim aquí. Però l'alcalde diu, m'és igual, o sigui, això és la que tinc, està molt ben situada, i acaba fent la contractació de l'obra de la piscina i es fa, vale? La piscina es fa. Amb un informe en contra de l'arquitecte municipal dient que la compatibilitat urbanística no està gens clara, més bé no és compatible aquella piscina. Bueno, acaba amb una denúncia, no? La corresponent denúncia de l'oposició, que si prevaricació, que si no sé què, que si no sé quants, malversació, no? Malversació. I el que diu a la denúncia és precisament això, diu, l'alcalde ha fet un acte d'administració desleial, no només perquè l'ha col·locat en un... No només perquè ha incomplit la normativa, que això és bastant clar, sinó perquè no hi havia necessitat de gastar-se... Ara no recordo, però era important el gasto, no? No hi havia necessitat de gastar-se aquesta quantitat de diners, és un poble petit, l'oposició feia un comentari, que era interessant, que era de estem destinant diners a la piscina municipal quan l'any passat vam perdre l'escola, no?, perquè, bueno, vam tenir que renunciar i els nens tenen que anar a l'escola al poble del costat, no? Quan potser hauríem pogut invertir els diners en mantenir l'escola municipal, etcètera, etcètera. Llavors diuen a l'alcalde li és més important la piscina que l'escola, pum, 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 pum. Bueno,
la fiscalia va i s'hi puja amb aquest carro i diu, sí, sí, això és un cas d'administració desleal. La fiscalia diu que és més perquè ha incomplit, perquè ha col·locat la piscina en una zona que no és una zona correcta. Aquesta, igual, us estalvio el procediment. La sentència és absolutòria. És a dir, aquest senyor l'han absolt. L'han absolt de la prevaricació perquè han dit que el tema dels usos no estava del tot clar, perquè, bueno, en fi, és veritat que el pla d'ordenació del poble no quedava del tot clar que estigués exclòs aquell ús, bueno, i de la malversació l'absolen també. No? I un dels arguments que utilitza l'audiència és dir, bueno, és que clar, si nosaltres tenim que començar a valorar, nosaltres, jurisdicció penal, totes les decisions que pugui prendre un òrgan administratiu sota el focus de si es comporta igual que es comportaria un administrador en una societat, no, pues no acabarem mai. Pues tindrem, bueno, tindrem aquí tots els alcaldes, totes les decisions, tot això i tot això. Llavors diu, no, miri, administració desleal a efectes de la malversació, només nosaltres, és una sala de l'audiència, només considerem que és quan hi ha una extralimitació clara, el cas del senyor d'abans, que s'ha extralimitat, que ha comprat la finca per 1.300.000. L'altre, no podem ampliar l'administració desleal de tal forma que qualsevol cosa que no li agradi a l'oposició o que cregui que es podia haver fet d'una altra forma, doncs això és una administració desleal. En el cas de que compris 10 ordenadors en lloc de 3, aquí sí podria haver una administració desleal si n'hi ha un informe, que ja sabeu que s'ha de fer un informe, no? Un informe de contractació en el qual el secretari o l'interventor, seria més bé el secretari, o l'òrgan, si és un poble petit, si és un òrgan, si és un poble gran, l'òrgan que correspongui, fa un informe dient que només es necessiten 3, no? Amb l'informe necessari per acordar aquesta contractació, clar, si ve aquí a l'òrgan i diu no, l'Ajuntament només necessita 3 ordenadors i després el procés de contractació es fa per 10, aquí sí que podríem dir que hi ha un gasto innecessari i aquí sí que podríem dir que s'ha encabrentat, diguem-ne, la normativa l'honestitat, no? I el bon comportament de l'administrador públic. Però si aquest informe no hi és, bueno, doncs pot ser discutible. L'alcalde pot pensar que es necessiten 10. Parèntesis. Amb el tema de la necessarietat o innecessarietat d'un gasto, que és un element molt important que les sentències valoren molt, jo, a vegades, en un ajuntament em pregunten i em diuen, escolta'm, esteu atents a l'hora que us demanin un informe per poder fer una contractació amb un departament, esteu atents si vosaltres òrgan d'intervenció o òrgan de secretaria, considereu que és una compra i s'està accedint, que es compren 10 coses quan es tenien que haver comprat 2, no? Que es compren 10 ordenadors quan es tenien que comprar 3, esteu atents de fer-ho constar, perquè si no, després passa el de sempre, no? Quan et posen una demanda i quan llavors la fiscalia et diu és que este gasto es innecesario, llavors comencen a cridar a tots els que han passat per allà, els que han informat, no? I li pregunten a l'òrgan que primer va informar dins del procediment de preparació de la contractació i li diuen, ¿usted por qué dijo que eran 10 ordenadores y no 3? ¿No vio usted que sobran 7? Bueno, no ho sé, no? Però bueno, això és ho dic perquè molts secretaris i tal alguna vegada em diuen, bueno, és que jo quan tinc que fer un informe d'aquests, doncs no m'hi fixo, no sé, doncs vale, doncs dono l'autorització, m'hi fixo amb la formalitat del procés, no? M'hi fixo que el procés de contractació sigui correcte, que s'hagin complit els límits, que no sé què, les ofertes, però clar, la idoneïtat o no d'aquell gasto, a no ser que sigui un gasto i tal, no, i més amb els gastos corrents, per exemple, jo no m'hi fixo gaire, bueno, doncs fixa-t'hi. Perquè és interessant que facis constar allà que aquella compra, no, pot ser necessària, perquè si no ho fos, podies entrar en un cas de ser cooperador d'una administració desleal que ha comès l'alcalde, no, per no ser un bon comerciant. M'enteneu, no? Vale, molt bé. Llavors, després de tot això, després de tot aquest moviment, i després de les queixes de la doctrina i després de tot aquest assumpte i de dir que tot això és una barbaritat. Llavors, què passava? En el fons, què passava després
a la realitat què passava? Pues que, el que us deia, els òrgans penals el que al final deien, diu, miri, escolti'm, més que fixar-me si això és una decisió d'un bon administrador, no, anem a fixar-nos a veure si n'hi ha un dany real al, al patrimoni públic, anem a fixar-nos a veure si la, el que s'ha pagat correspon amb el que ha entrat. Però bueno, tornem a dir, amb el tema del... Amb el tema, per exemple, ara em faré referència a una sentència molt antiga, el famós assumpte de l'aceite de colza, no? Que això fa molts anys que va passar, el famós assumpte d'aceite de colza, entre altres moltes coses, va plantejar una cosa, una qüestió molt relacionada amb aquest assumpte. Es va plantejar allà una malversació i la sentència diu una cosa molt interessant. Diu, miri, el preu de l'oli que es va pagar era correcte. L'oli era correcte, és a dir, tu pagaves 10 i tenies un oli que valia 10. El que passa és que el perjudici econòmic no només és un perjudici de saldo comptable, no? Sinó que també és un perjudici de la persona que comprava aquell oli, l'ENS, que en aquell cas era l'administració, que comprava aquell oli, no el volia per una màquina, el volia pel públic. Llavors, encara que hi hagi un equilibri de prestacions, hi ha un element que és que, sí, sí, les prestacions econòmiques són correctes, però tu has comprat un oli que vols per vendre al públic, un oli per beure, per consumir, no un oli per una màquina. Per tant, aquí hem de valorar, no cal saldo del que entra i del que surt, el diner que surt i el que entra sigui correcte, sinó també si allò és correcte des del punt de vista de la finalitat que té aquella compra. És un element més que s'ha de valorar. Vale. De moment ho deixem aquí. Molt bé. Aquestes... una mica a grans trets la situació que teníem amb l'administració desleal i el delicte de malversació. Llavors, surt la sentència del procés, no? I aquí doncs, ja, bueno, ja passa una mica de tot. La sentència del procés diu això, no? Diu, a la part de la malversació, que és interessant, és molt interessant, diu, miri, el que han fet aquestes persones és un delicte de malversació i textualment, no? Diu... ho tinc per aquí, no? Diu, bueno, és igual, puc dir de memòria perquè més o menys m'ho sé de memòria. Diu, miri, és un cas d'administració desleal perquè han administrat un patrimoni públic o han destinat fons del patrimoni públic per una finalitat que és il·legal. Per què és il·legal? Pues perquè el Tribunal Constitucional, el Tribunal Superior de Justícia, tal, ha dit que és il·legal. Per tant, vostè, una forma de deslleialtat és destinar diners públics a una cosa que és il·legal, una de les formes de deslleialtat. I diu, aquest és un cas clàssic, de que si això passés a l'empresa privada, pues això seria una deslleialtat. Pues és una deslleialtat amb els fons públics. Llavors, condemna. És veritat que aquí, amb el tema del procés, hi ha una segona part, que a mi no em convenç gaire, és una segona part, que és aquesta part que, clar, el tipus delictiu diu que s'ha de produir un dany a l'administració. I aquí entrem en una elucubració que és difícil de seguir i d'entendre del Tribunal Suprem, perquè resulta que, no, com sabeu, segurament ho heu sentit ja, no? Clar, al final, tot el gasto que es va fer, o el 90% del gasto que es va fer o que es va acordar, millor dit, des d'un punt de vista pressupostari i comptable, que es va acordar per al referèndum, a un IPOS, el tal, el qual, les urnes, no sé què, les urnes no, que això ho pagava privadament. Tot aquest gasto, finalment, per diferents motius, TV3, tal, no va tenir o no es va acabar concretant amb una sortida efectiva de diners de l'administració de la Generalitat. ¿Vale? Sí, per tant, aquí, suposant que, o donant per bo, que els actes inicials i les decisions inicials fossin susceptibles d'una administració desleal, l'última part que faltava era el dany als cabdals públics. I aquí el dany als cabdals públics no estava molt clar perquè, bueno, va quedar acreditat, de fet, que no van sortir diners a Unipost, que no van acabar sortint diners a TV3 i que el gasto, encara que estigués contret, encara que estigués com a tal, com a obligació comptable, no s'havia arribat a pagar, no? En la majoria dels casos, en el 90% dels casos. I aquí la sentència fa aquella teoria, que suposo que vosaltres o alguns de vosaltres ja l'haureu llegit, aquesta teoria, al meu entendre discutible o bastant discutible,
que diu, encara que jo he sentit a vegades que això és una burrada, no és una burrada, el que passa és que jo crec que penalment això no hauria de ser així, penalment. Però bueno, diu amb l'administració pública l'obligació neix des del moment en què es paga, no des del moment que hi ha la transferència dinerària, sinó des del moment que a la comptabilitat pública s'anota que hi ha una obligació de pagament. No? Diu, des d'aquest punt de vista, o sigui, l'obligació a l'administració pública és comptable, és purament comptable, no és material. No? Llavors, el raonament que fa el Suprem diu la malversació es consuma, es produeix, perquè encara que no s'arribés a pagar, per exemple, a TV3, no? per les anuncis que van posar, des del moment en què TV3 presta un servei a l'administració pública i l'administració pública anota o deixa constància d'aquell servei, ja neix comptablement, pressupostàriament, una obligació de liquidar aquell servei. Llavors diu, amb independència que finalment es liquidi o no es liquidi. I en el cas d'Unipost, es diu que el mateix raonament i s'amplia amb una altra consideració. I es diu, el fet de que el particular que té dret a cobrar de l'administració renunciï al seu cobrament, que és el que va passar en aquest cas, no té que veure o no incideix, anem a dir-ho així, no incideix en que ja l'administració hagi contret una obligació. Encara que després la persona que té titular d'aquesta obligació hagi renunciat amb ella. Llavors, això fa una mica la comparativa de dir, bueno, això és com si vostè amb una compra-venta acorda vendre un pis, va al notari, acorda que li pagaran i al cap d'un any vostè renuncia al cobrament. Bueno, l'obligació de pagament s'ha consumat des del moment que vostè va al notari, entrega un pis i l'altra persona té l'obligació de pagar. Per tant, ja s'ha consumat. És a dir, a les comptes públiques hi ha anotat una càrrega, un passiu de que hi ha que pagar alguna persona? Sí. Diu, i això no té res a veure amb que després aquesta persona renunciï, perquè és un acte posterior. Vale, molt bé. Amb la qual cosa tenim una sentència en la qual ve a dir que fruit d'una administració desleal, d'unes decisions constitutives d'administració desleal, s'ha produït un dany al patrimoni públic encara que no hi hagi hagut transferència dinerària. Jo, parlant estrictament en termes penals, i intentant no perquè clar, aquestes qüestions com estan tan polititzades, al final quan parles és difícil. Jo entenc que des d'un punt de vista estrictament penal jo no veig aquest raonament. Jo crec que penalment parlant, si tu no sé, pressupostàriament parlant i comptablement parlant, doncs no sé, suposo que aquí hi haurà gent que domina... Bueno, no, suposo no, aquí segur que hi ha gent que sap més de pressupost que jo. Però no ho sé si comptablement això s'hauria de notar com un tal... Sí que ho sé, però em refereixo... No m'afecta, però penalment parlant, si no hi ha hagut una transferència, si no hi ha hagut una sortida del patrimoni de l'administració... És més, faré un comentari. És a dir, si estem parlant de que els delictes de malversació s'equiparen a l'activitat privada, bueno, doncs apliquem un criteri privat. Si els diners de l'empresa no surten, perquè finalment l'empresa ha comprat alguna cosa que resulta que ha fet un servei que el que li ha fet després li ha fet gratis, anem a posar així, o renuncia a cobrar, l'empresa no ha sortit perdent. El saldo comptable de l'empresa no ha sortit perdent. Una altra cosa diferent, si es vol començar a donar voltes al tema, és que tu em diguis que això pot ser un delicte en temptativa. Bueno, això podríem comentar-lo. És a dir, és un delicte en temptativa, perquè tu després li has dit a Unipost que no et cobri quan has vist que tota la moguda, no ho sé, o li has dit a TV3 que no passi les factures. Crec que TV3 no havia passat les factures. Això és un altre tema, no sé. Vale, doncs pot ser una temptativa, si tu vols, no? Però... que també podria ser discutible, però bueno, això és un altre tema. Però el que tu no pots dir, perquè a l'empresa privada no diries mai que això és un gasto o és un pagament que ha fet l'empresa que ha afectat el patrimoni de l'empresa, perquè si l'empresa no ha pagat els diners continuen estant a l'empresa. Ara que tu em dius no, però la comptabilitat de l'empresa durant uns mesos va haver una contrapartida amb una entrada
que, i per tant va haver una obligació que va néixer en un moment determinat. Bueno, pues molt bé, pues sí, pues això tindrà unes repercussions comptables que no sé quines són, però totes les obligacions que tu vulguis, però després, no sé, els 1.000 eurets d'un IPOS estan aquí a la teva butxaca, no estan a un IPOS. Jo no ho veig, no ho veig des del punt de vista de la malversació, de la malversació. Si és una prevaricació, si no sé què, bueno, això és un altre tema. Però jo crec que la malversació, l'element aquest del dany, en aquest cas a les arques o als diners de la Generalitat, jo no ho veig i crec que aquesta interpretació és una interpretació massa forçada, no? I a més, tinc que dir que és una interpretació que jo no havia llegit mai amb una sentència de malversació fins a aquell moment. O sigui, quan va sortir aquest tema, entre els panelistes vam dir, tu coneixes alguna sentència de malversació que hagi dit que es consuma la malversació si els diners no han sigut transferits materialment i han sortit de la... Si no hi ha l'ordre de pagament i el pagament? No sé, jo vaig comentar-lo amb molts companys i tal, i vam estar... Jo no coneixo cap sentència que digui que s'ha produït una malversació. No la coneixo, no sé si existia. I, de fet, si hagués existit, ho hagués posat. I no està posat, no? Vale, llavors, la situació és aquesta, vale? Una condemna per malversació, a 4 crec que era, no? 4 o 5. Vale. Llavors es planteja pues, això, no? La reforma, tal, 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 tal. He de dir que l'ideal hagués sigut que la reforma del delicte de malversació s'hagués fet no per motiu del que s'ha fet, sinó per un, en fi, no sé, per un anàlisi més doctrinal i més profund i per evitar tot el que ha passat. Però bueno, ha vingut aquesta reforma a l'ombra del tema del procés, etc, etc. I clar, s'ha fet la reforma també amb uns criteris que són també polítics, no tan penals, penals i polítics, s'han barrejat les dues coses, amb la qual tenim una sentència amb una interpretació de la malversació que té uns trets polítics, una reforma que també té uns trets polítics i ara, com analitzarem ara, una interpretació dels nous tipus que s'ha fet pel Tribunal Suprem quan li han demanat opinió a veure si s'havia de reformar o no la condemna que en el seu moment va imposar. Vale? Llavors, vale, quina és la reforma del 2000, de l'any passat, no? Reforma, què diu la reforma de l'any passat? Bueno, anem a veure què és el que diu. Es modifica això amb la llei del 22 i llavors s'estableixen tres tipus de malversació. No? Ara, en l'actualitat, després de la reforma, hi ha tres tipus de malversació. Una, que és la clàssica, la que entenem tots, la que continua vigent, no? Que és la que diu que el que con ánimo de lucro se apropie de dinero per a si o per un tercer. Vale. I ressalto això de l'ànim de lucre, que ha donat lloc ara també a 200.000 discussions i a l'auto del Suprem parlar de l'ànim de lucre, no sé què. Bueno, en fi, ara en parlarem d'això. Vale? O sigui, aquesta és l'apropiació clàssica, el que agafa diners i se'ls queda, per si o per un tercer. Vale. Fins aquí no hem de dir res. I després ve l'altre tipus, que és torna a ficar-se dins del Codi Penal el uso particular de bienes públicos. Vale, correcte. És a dir, si tu agafes el cotxe de la policia municipal i te l'emportes per portar la teva família a la platja, pues estàs cometent un ús indegut d'un bé públic per una finalitat privada. Fins aquí tampoc hem de... Vale, fins aquí correcte. I després ve un altre cop el problema de l'article que ha donat lloc ara un altre cop a una, en fi, a una lut d'interpretacions i de discussions, que és l'actual 433, que diu que se sancionarà com a malversació el funcionari o autoritat que diere al patrimoni públic que administraré una aplicació pública diferent a aquella que estigués destinada. Vale. Llavors, quan tu llegeixes això, els que saben d'això, els sàvios del lugar, el que diuen és que aquest tipus que s'ha introduït ara, aquest tipus és sanciona com a malversació, diu, quan tu donguis una aplicació diferent a la que estigués destinada. Llavors, la pregunta és, això hem d'entendre-ho que és per partides pressupostàries? Comencem pel principi. És a dir,
És a dir, jo cometo malversació, és un tipus atenuat, eh? És un tipus que té una pena molt petita en comparació a les penes que té apropiar-se de diners, però jo cometo una malversació si agafo una partida i uns diners que estan en una partida pressupostària i ho destino a un fi públic, eh? Sempre estem parlant de fins públics, amb una altra partida pressupostària. Es refereix a això, a aquest tipus, perquè aquesta modalitat de malversació, de canviar la partida pressupostària, va quedar despenalitzada fa molts anys. Ja el 95 va quedar despenalitzada. És a dir, es va entendre en el seu moment, amb bon criteri, que no podia ser una malversació el que un funcionari o un càrrec públic simplement canviés, no?, la partida, perquè això pot passar, no? I suposo que, no sé, vosaltres que esteu a la pràctica diària, m'imagino, per lo que jo he sentit alguna vegada, que alguna vegada s'ha de fer algun canvi, no? I a vegades inclús... Seria negar l'evidència. Seria negar l'evidència, perquè jo ho veig, perquè alguna vegada em dius, escolta, en tenim que agafar, no?, diners d'aquí i els tenim perquè ens interessa ara per això o perquè ha sortit un... El clàssic, tienes dinero tú en una partida tuya, no? Bueno, vale. Vinculat, pues... bueno, de vegades són conceptes jurídics indeterminats, no? Allò... Bueno, els serveis tenen despeses de funcionament, no? Determinats informes culpada, urbanisme, serveis jurídics, vull dir, no és gens estrany. O surt una cosa imprevista, no? Una cosa greu, imprevista, de cop i volta, i tenim que disposar de partides pressupostàries que jo recordo un ajuntament que es va quedar sense aigua un estiu i, bueno, tenia que portar cubes, tenia una partida per imprevistos que era un ajuntament petit que no cobria ni una cuba. Amb allò no haguessin portat aigua ni i van tenir que agafar, jo me'n recordo que el secretari em deia, bueno, és que tenemos que destinar, oye, tu què opines? Dic, és igual, doneu, porteu a l'aigua perquè si no els veïns us mataran. És igual, és un canvi de... No, sí, això ja es va discutir a l'any 95 i es va dir, home, no podem sancionar això. Per tant, els canvis purament pressupostaris, deixem-lo fora. Però clar, ara, l'altre dia, estava parlant amb un professor de la universitat i em deia, bueno, és que clar, que diera el patrimoni públic una aplicació diferent de lo que estuviera destinado es presupuestado. Jo dic, hòstia, tornem un altre cop allò de l'any 95. Dic, home, no posa pressupostado, posa destinado, però bueno, ja sabem que amb l'administració pública el destí ho marca la partida pressupostària, no en principi, si no em dieu el contrari. Per tant, primera consideració, això hem d'entendre això, home, jo us diria no us assusteu, ara arribareu allà i com us facin transferir un euro, una altra partida, diu, no. Tothom entén, i amb algun jutge que he parlat i tal, diu, hombre, no, perquè si no, no acabaríamos nunca, perquè això es va treure perquè ja en el seu moment, home, en una administració tothom entén que això, és a dir, no acabaríem mai. Tothom entén que això no s'aplicarà, sí, però bueno, cuidado, igual arribes a un jutge o un tribunal que entén que en un cas... Vale. Llavors, problema que tenim amb això, vale, pues això, primer problema, no? Vale, molt bé. El que no està... El que diré, diu... Aplicació pública, això sí, aplicació pública. Vale, molt bé. Llavors arriba, un cop aquests tres tipus de la nova llei del 22, no? El tipus de l'apropiació, l'uso particular, això està clar, i aquest, el canvi de... Arriba i se li demana al Suprem, no? Se li demana al Suprem i se li diu, mira, tens que valorar si les conductes per les quals vas condemnar el Junqueras, tal, per malversació, es mantenen amb aquests tres nous tipus. I, per tant, tens que marcar la doctrina del que s'entendrà per malversació a partir d'ara, perquè, en definitiva, és tan recent que no n'hi ha resolucions, només que això. I llavors, doncs, bueno, va al Suprem i dicta, no?, un auto, una interlocutòria, que és la que ara, bueno, és la que marca la interpretació d'aquests articles i que, al meu entendre, el que ha fet, amb el màxim de respecte pel Suprem, és... confondre-ho tot considerablement. No? Jo no ho dic tècnicament parlant, o sigui, jo entenc, i ara us ho justificaré. A veure, jo crec que ha muntat una confusió tremenda, per això jo dic que aquest delicte s'hauria de modificar fora de qüestions polítiques i tal, perquè és que si no, no acabem mai, però bueno, és igual, és el que tenim. Vale. Llavors ve el Suprem i diu, vale, anem a valorar si la conducta del gasto que es va... suposat gasto...
que es va fer com a conseqüència del procés, anem a valorar si entra o no entra dins dels paràmetres dels actuals tres tipus de malversació. Llavors, agafa i diu, a l'auto, és del 13/2 de febrer del 2023. Llavors va i diu, a veure, diu, home, no estem en un cas d'uso particular de béns públics, no? A l'auto diu, en este caso el Tribunal Supremo lo ha mantenido, pues això, en el cas de que un funcionari agafi un bé pel seu propi destí, pel seu propi ús, és igual, a l'ús particular ho entén tothom, no? Que agafis una cosa pública i ho utilitzis sense ànim de quedar-t'ho, no? Pues un bé públic pel teu ús particular, no estem en aquest cas, no? Llavors diu, l'abogacia de l'Estat, que va informar l'abogacia de l'Estat, va informar la Fiscalia, en fi, van informar els companys de les defenses, de les acusacions, tal. Diu, l'abogacia de l'Estat m'ha presentat un informe, no?, en el qual diu que entén que com a molt, la conducta aquesta que abans es titulava d'administració desleal i ara, si tenim que valorar ara on la tenim que ficar, en tot cas, tindria que ser amb aquest últim supòsit, no?, aquest que us acabo de dir ara, entén l'abogacia de l'Estat, diu, home, no pot ser una apropiació de diners, perquè no és diners de la Caixa, no pot ser un ús, perquè no té sentit, un ús privat de béns públics, sí podria ser el destinar fons públics, no?, amb un diferent destí del que tenien inicialment. Això podria quadrar, perquè a més és veritat que dins dels fets provats de la sentència de la que va sortir el judici, és cert que algunes partides sí que es van dissimular o es van intentar dissimular, no? És a dir, el títol sota el qual estaven aquells diners no era ben bé la partida a la que tindrien que estar i va haver-hi una mica allà d'amagar determinades partides pressupostàries o d'amagar aquestes quantitats. Llavors, l'abogacia de l'Estat diu, nosaltres entenem que si es tingués que sancionar aquesta conducta, en tot cas seria aquest tipus atenuat de la utilització dels béns públics per una finalitat, amb una partida, amb un destí diferent, no? I això, doncs, té una pena mínima, que a més, com ja estaven indultats i tal, vale. Llavors, l'abogacia fa aquest raonament. Llavors, el Tribunal Suprem, amb aquest auto, fa el següent raonament. I ara veureu per què és important això. Va i diu, miri, bueno, fa un raonament que no és un raonament penal, amb el màxim de respecte. Fa un raonament i diu, miri, no pot ser que un funcionari, un òrgan de l'administració que agafi diners de la Caixa li caiguin 6 anys, no? No pot ser. Hi ha unes persones que han utilitzat els fons públics per una activitat il·legal, no sé què, no sé quants, bueno, acabin amb un delicte atenuat en el qual pràcticament no tens pena de presó. Això no pot ser. Bueno, el raonament o el contrarraonament que es podria fer això, és a dir, vostè és un òrgan judicial, en principi, no? Llavors, vostè, el que pugui ser o no pugui ser, o si li sembla bé o no li sembla bé, o si vostè creu que això està més penat o menys penat o tal, doncs, bueno, jo puc compartir això, però vostè no li demanen que contesti si vostè ho troba bé o no ho troba bé, sinó si s'adapta al tipus delictiu. Però l'auto ho diu, això no pot ser. Llavors, nosaltres considerem que, nosaltres, Tribunal Suprem o la Sala, considera que aquestes conductes tenen una gravetat similar, no? El que agafa diners i tal, el qual pot estar bé. Dic, bueno, però clar, la conducta té que incardinar-se amb el que diu el Còdic, no? Llavors, l'auto agafa i diu, que és una mica, per el que jo us dic, que és un follon, és un problema, i ara ja veurem a veure els tribunals particulars, els tribunals inferiors, com ho fan. Agafa i diu, miri, això no pot ser, i a més jo entenc que la conducta per la qual vam condemnar és perfectament incardinable dins del primer tipus, el tipus de l'apropiació, que té una pena similar. I per tant no hem de revisar la pena, o no l'hem de revisar gaire, perquè, i diu, és una conducta
igual que l'apropiació del funcionari que agafa diners. Llavors, a l'auto va i diu, miri, per dues coses. Diu, perquè hi ha ànim de lucre amb això que van fer, i ara parlarem d'això de l'ànim de lucre, d'enriquiment, hi ha ànim de lucre, i després va a la sala segona i fa una cosa que a mi, no sé, me l'he mirat i em sembla que no, vamos, no sé, em sembla increïble. Diu, i a més, el tipus aquest de l'apropiació no deixa de ser el que abans entenia que era l'administració desleal. I clar, tu dius, a veure, disculpi, bueno, anem a estudiar-ho, anem a analitzar-ho, no? Llavors diu, ànim de lucre. Llavors, aquí, a l'auto, sí que fa un comentari que té raó, que amb algun company ho hem comentat, diu, l'ànim de lucre amb els delictes, això és més penal i tal, l'ànim de lucre amb els delictes privats, amb una apropiació indeguda, no és equivalent a l'ànim d'enriquiment, això és veritat. O sigui, hi ha una doctrina des de fot un segle que diu que l'ànim no es pot assimilar ànim de quedar-te una cosa en ànim de lucrar-te econòmicament d'aquella cosa. No? És a dir, l'exemple clàssic que es posa, és a dir, jo puc agafar el bolígrafo del Víctor, no? I puc agafar el bolígrafo i me l'apropio, i estic cometent una apropiació indeguda, però el puc agafar per quedar-me'l i per utilitzar-lo, que seria ànim d'enriquiment, de quedar-me una cosa que no és meva, però puc agafar el bolígrafo del Víctor en ànim de quedar-m'ho perquè aquell model m'agrada i vull que una fàbrica el fabriqui, per exemple. I jo em quedaria aquest bolígrafo, però no seria per ànim d'enriquiment, sinó per una altra finalitat. I encara més, puc agafar el bolígrafo del Víctor en ànim de quedar-m'ho, per exemple, perquè té una deuta amb mi i amb això vull després dir-li que si no em paga la deuta no li tornaré el bolígrafo. ¿Vale? Però me l'estic quedant. Per tant, no necessàriament el vull per enriquir-me, però me l'estic quedant. És a dir, i m'estic apropiant del bolígrafo. Per tant, és veritat, en aquest cas la sentència té raó, que diu, l'ànim de lucre aquest que diu a l'article no és un ànim d'enriquiment, perquè és veritat que algun company de la defensa, quan va contestar això, quan va presentar un escrit, va dir, no, perquè aquí el 432 diu ara que hi ha ànimo de lucro, i el senyor Junqueras i tal no tenia ànimo de lucro. L'ànim de lucre no és que s'enriquís. L'ànim de lucre, en termes penals, i amb això el Suprem té raó, perquè ja fa molts anys, és ànim de quedar-se a algú, d'apropiar-se d'algú. El que passa és que la paraula és veritat que és confusa, perquè quan una persona normal li diuen lucro, doncs entén que és lucro, que és quedar-s'ho per diners, per enriquiment. Però bueno, són aquestes coses que estan als còdics i no s'acaben de canviar. Llavors diuen, clar, diu, la defensa dice que no se puede haber cometido esta modalidad de malversación porque los acusados no tenían ànim de lucre. Llavors la sentència diu, no, l'ànim de lucre no és que s'enriquissin, sinó és ànim d'apropiar-se, en aquest cas, se suposa, dels diners, no? De l'administració pública. Vale, fins aquí podem admetre. Però la segona part del raonament és aquest que us dic jo. Va a l'auto i fa un comentari, no? Que et deixa una mica parat i que et diu, textualment, no? Diu, los actos de manifiesta deslealtat en l'administració de los fondos públicos, diu, seguiran teniendo cabida en el 432. Llavors, el que fa, clar, per poder dir que els actes que van cometre de malversació els condemnats en el tema del procés són equiparables a l'actual 432, que és el que té la pena més alta, diu que l'acte d'administració desleal, el que nosaltres acabem de dir, i crec que us acabo d'explicar, si és que ja no teniu el cap com un timbal, de justificar que havia desaparegut del Còdic, no? Que era, la finalitat era que desaparegués del Còdic a l'administració desleal, ara ve la interpretació del Suprem i diu, no, l'administració desleal és pròpiament el que diu l'article 432. Però a veure, nene, és a dir, amb el màxim de respecte, és a dir, que jo ja entenc que el penal
el penal, bueno, i l'administratiu també. Es pot interpretar el que tu vulguis. Arriba un moment que ja, bueno, perquè jo també a vegades llegeixo coses del contenciós administratiu que diu, bueno, vale, admitimos pulpo com animal de companyia. Bueno, però vale, aquesta jurisdicció la deixo per vosaltres. Però clar, quan tu llegeixes el 432 diu l'autoritat o funcionari públic que con ánimo de lucro, con ánimo de apropiar-se, de tener el dominio, no de lucrarse, se apropiare o consintiere que un tercero con igual tal, se apropie del patrimonio público que tenga a su cargo por razón de sus funciones. Aquí no diu que tu cometràs el delicte quan administris deslealment o lealment o quan t'accedeixis o quan tu administració sea temerària o quan no sé què. Aquí no ho diu. Aquí el que diu és que tu, si et quedes amb la pasta, per dir-ho d'alguna forma, o amb un bé o amb un got o amb el que vulguis, doncs estàs cometent un delicte de malversació i sempre i quan allò que te quedis ho tinguis sota les teves funcions. Ja està. És a dir, jo diu, no, però això és una administració desleal. Però això que diu, ho diu en adelante, diu, a partir d'ara, perquè aquesta frase no es refereix a allò del procés, ho fa com una declaració d'intenció, diu, a partir d'ara que sabeu, tots els que estàs aquí en aquest assumpte, que la malversació continua sent administrant deslealment les coses. Bueno, pues vale. Doncs molt bé, com si em vols dir que la malversació és mirar pel·lícules porno, doncs també podrà ser, si tu entens que és així, però aquí no ho posa. No? Vale. Llavors, però jo us dic que, conclusió de tot aquest assumpte, no sé si estem encara, vale. Conclusió de tot aquest assumpte, al final, no sé com acabarà tot això, hem sortit de l'administració desleal, que això provocava molts problemes, i ara veiem que el Tribunal Suprem, clar, perquè té un cas, perquè si això ho hagués interpretat en un cas que no hagués sigut el del procés, possiblement això no hagués passat. És a dir, jo estic convençut que hagués dit una altra cosa i tal, no hagués passat. Però clar, com ha d'interpretar aquest article amb el marc que ho ha d'interpretar, doncs ara ve i diu, no, això és interpretable aquí. Per què diu? Perquè la pena de l'altre article, que podria ser aquest, no? Que podria ser més proper, dar al patrimoni públic un destí diferent, la pena de l'altre article doncs és molt petita, perquè va de 1 a 4, per tant, poden posar-te 1, que és una pena de no compliment, no arribes als 2 anys i ja està, no entres a la presó. No? Llavors, diu, com aquesta és molt petita, l'altra no, la de l'apropiació, doncs és una pena molt més alta, va de 2 a 6 anys. No? És la pena més dura, que a més és, tots entenem que és la més greu, la quedar-se diners, no? O a desviar diners per afavorir-te tu o un tercer. Bueno, però la conclusió és que estem aquí, és a dir, que estem amb que tornem un altre cop al concepte de malversació associat a administració desleal. Què passarà a partir d'ara? Què faran els tribunals normals quan no se'ls plantegi el tema del procés, sinó una administració, un cas normal d'un alcalde, d'un tal que vingui allà i dir, què farà? Jo crec, bueno, no sé, és que avui, clar, el que passa és que, clar, com això ho ha dit el Tribunal Suprem, ara quan vagis a una audiència, l'audiència et dirà, bueno, vostè ja sap, jo crec que les audiències no seguiran aquesta línia. Jo crec que començaran a dir que a pesar de que el Suprem intentaran sortir-se per on pugui. I jo crec, i estic convençut, i espero que sigui així, que jo crec que la pròpia Sala Segona, quan després un altre ponent tingui que dictar una sentència per valorar la conducta d'un alcalde o d'un tal o d'un funcionari que ha pres una decisió i que li diuen que és administració desleal quan no és molt dubtós, jo crec que diran que això no és una administració desleal. O com a molt és un subtipus atenuat de l'administració desleal, que és molt diferent enfrontar-se a 6 anys que enfrontar-se a un. Amb el primer entres a la presó i el segon no. És a dir, que hi ha una gran diferència. I l'estat de la qüestió és aquest. Llavors, ja veurem. A veure, no hi ha interpretacions dels tribunals inferiors, per tant, hem d'esperar a veure què passa amb el delicte de malversació i com s'acaba conformant. Bueno, no sé, ja veurem a veure quina és l'evolució. Si fem un torn de preguntes o fem un torn de... Sí. Si us sembla, bueno, si no, pues, continuem. Sí, però vaja, jo faria un torn de preguntes si teniu alguna. Jo en tinc dues, si vale. M'ho permets. Sí que és cert que és mal dia per plantejar preguntes, estem a les portes d'un pont, però la veritat és que molt interessant. Clar, com som administrativistes, és a dir, tu
Quines actuacions recomanaries en el cas de que estigués obert una causa per malversació de cap dels públics abans de la reforma del 23? Sí, i, que és la majoria. I com hem comentat abans, com la instrucció dels procediments penals es podreix durant anys, no? No seria gens estrany que tinguem algun tema. Algun tema. Què recomanes? Esperar que hi hagi més pronunciaments? Demanar... Bueno, cedeixo la paraula perquè honesta bé. No. És un tema que... Jo us dic el que es deia abans. Si teniu una causa de malversació antiga i veieu que realment podeu justificar que, independentment de les irregularitats, que el gasto o que la despesa s'ha correspòs amb una contraprestació més o menys equilibrada, jo el que sou partidari de fer és de provocar que el Tribunal de Cuentas es pronunciï i dicti una resolució dient, escolti'm, aquí no hi ha perjudici, no hi ha saldo negatiu o saldo injustificat per l'administració pública. Però perquè en aquest cas la jurisdicció del Tribunal de Comptes no queda suspesa per la prejudicialitat. No, en absolut. De fet, els tribunals de comptes van paral·lels i el penal va paral·lel. Tant, si estàs segur, ara, si tens un dubte de dir, bueno, he pagat 10 i no tinc clar que això valia 3, doncs llavors no ho facis, però si aquest contracte no tinc clar que efectivament aquest que li hem pagat hagi fet la prestació, doncs no ho facis perquè llavors tindràs un problema de prova. Però si ho tens clar, val més que es pronunciïn i tancaràs el tema de la malversació. És a dir, que jo... I després, amb els casos aquests d'administració desleal, que jo m'he trobat, d'acusacions d'això, d'administració desleal, jo tinc que dir que, mira, ara us explicaré un cas, que perquè és un cas curiós, no? Que és molt poc tècnic, però és molt interessant. És a dir, un ajuntament de la costa, no diré qui, un ajuntament de la costa té problemes, com sembla ser que hi ha molts problemes amb el tema de les autocaravanes, no? Les autocaravanes arriben als ajuntaments de la costa a l'estiu i aparquen on volen, tens allà el tio allà amb els nens i tal, allà estenent la roba, no sé què. Això en pobles de la costa passa, no? Perquè, bueno, arriben allà o t'arriba un estranger, no? I diu, bueno, aquí m'he plat, oh, mira que bonito, tu, aquí tinc la sorra, tinc no sé què, i que arriba allà a la policia local, escolti, vostè no pot estar aquí i pot tenir el tenderete allà, amb els bolquets del nen aquí, perquè això no pot ser, més que res, perquè si vostè ve aquí, vindran 10 més, no? Llavors, hi ha pobles que tenen veritables problemes amb això. Vale. No pocs, per cert, i ara m'he enterat, tampoc diré al poble, que per la muntanya, pel Pirineu, també passa això. Diu, hòstia, és que tenim autocaravanes que es foten allà i un alcalde em deia, hòstia, ens lleguem un dia i veiem la plaça del poble, que no és gaire gran, amb una autocaravana al mig. El tio diu, hòstia, què és això? Un tio que ha vingut per la nit i ha fotut l'autocaravana allà al mig. A veure, vale. Llavors, problema, autocaravanes. Bueno, molt bé, arriba un dia l'alcalde, s'emprenya, un estiu s'emprenya i agafa, i tenien allà un solar amb un puesto de l'Ajuntament molt ben endreçat, molt ben col·locadet, un solar gran, i li diu, és veritat, que li diu amb una empresa coneguda al poble, li diu, escolta'm, mira, escolta'm, fem una concessió, no? Fem una concessió, tu t'encarregues de muntar aquí una entrada, tal, posem un pàrquing, tu administres això, cobres uns diners i em soluciones, i que les autocaravanes tinguin tots un puestos per venir aquí, vale? I això es fa, no? Agafa. Problema, com l'espai és públic, és una utilització exclusiva d'un espai públic que té que ser otorgada, tècnicament parlant, per una concessió administrativa, no per una autorització. Encara que ja sé que aquest tema, si es pot autoritzar un ús exclusiu d'un immoble públic, en principi no, però bueno, hi ha alguns casos que diuen que, bueno, que lo que s'entiende por uso exclusivo no està molt clar. Bueno, però és igual, deixem-ho aquí. O sigui, ell va i li dona a una empresa coneguda l'autorització. El tio va, munta allà una entrada, cobra uns tíquets i treu uns diners, no? I però ocupa una zona que és pública. Llavors, la Generalitat, amb això no va ser l'oposició, la Generalitat, no sé com, s'entera que aquella zona que és pública està explotada per un senyor amb un règim d'autorització administrativa.
no de concessió amb una concertació pública, havent obert una concertació i haver otorgat allò a la millor oferta, ta, ta, ta. No, no, dic, bueno, és el tio arriba allà, un inspector, i el senyor diu, tinc una autorització administrativa de l'Ajuntament per explotar aquest estacionament d'autocaravanes. Jo cobro una quantitat i els hi proveu de dutxes, de tal, de qual, i poden estar allò, com es diu, stop and go, no? 48 hores. No? I llavors el de la Generalitat ve i diu no, diu vostè això no ho pot fer, és il·legal perquè si és un terreny públic això es tenia que haver otorgat una concessió i pom, fot una denúncia. Fot una denúncia a la Generalitat i algú a la Generalitat, no sé per què, acaba i fot una denúncia a la Fiscalia. I la Fiscalia, contentíssima, no? Fiscalia contentíssima que això li agrada molt. I la Fiscalia agafa i ha posat una denúncia pues, bueno, a l'alcalde, al d'urbanisme, a l'assessor, al no sé què, al secretari no, perquè crec que estava de vacances i no va no, en sèrio, no ho dic en broma, i no va informar, no va informar ell, sinó que va informar algú de l'administració general i el tio s'ha lliurat. Vale, tots imputats. Bueno, i comencem allà, jutge d'instrucció, tal, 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 i arriba un moment que jo dic, bueno, clar, sí, tècnicament és veritat que tu no pots utilitzar un immoble públic si no és a través d'una concessió, te lo Luis. I bueno, vale, és veritat, això és veritat, però bueno, escolta, m'arriba l'estiu i tal, i jo li dic a un company, perquè tenim, som diversos companys, jo dic, mira, escolta'm, jo crec que entre que aquests temes són difícils pels jutges d'instrucció, jo crec que el que hem d'entrar és per la via de dir que el poble està això ho apoya, que està contentíssim, que ja no tenen les autocaravanes per allà enmig i la pell de la taronja per allà tirada i tal. I no sé, fotem un ple, expliquem què ha passat, no? Diem que tota aquesta gent està imputada i que bueno, i perquè més clar, a més la malversació, perquè diu vostè està fent que es beneficiï un particular, o sigui, hi ha de tot, prevaricació, malversació, no sé què. Vale, molt bé. Fotem un ple i expliquem aquesta situació. Fotem un ple, dic, home, treballem una mica l'assumpte, que vingui aquí la gent, que faci intervencions, que digui que tot això li sembla molt bé, tal, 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 tal. Bueno, molt bé. Fem aquest ple i jo dic, escolta'm, tot això ve encarrilat perquè no ens diguin que aquest acte que ha pres aquest alcalde és un acte desleal, d'administració desleal, sinó tot el contrari, que pot ser un acte irregular, que ho és, que és veritat, li ha donat una autorització quan tindria que ser una concessió, estem d'acord, però ha preservat en el fons la finalitat pública. Si en el fons, en el fons, en el fons, si això fos una empresa privada, el premiarien aquesta persona. Ja sé que ha incomplit una normativa administrativa d'utilitzacions de béns públics. Bueno, fotem aquesta reunió, la presentem al jutjat, anem a parlar amb la jutgessa i li direm, mira, escolti'm, és que la jutgessa coneix el poble perquè està al costat i a l'estiu va. I diu, sí, és veritat esto. Sí, quan vas per allà encontres autocaravana. Hombre, però vostè entén que això és un acte, vostè entén que això pot ser una malversació, però si el pobre alcalde el que volia solucionar el tema i tal. Conseqüència de tot això, l'ha sobreseït. A la Fiscalia s'ha emprenyat i ha dit, oi, esto no puede ser, porque es un incumplimiento muy grave, porque si permitimos esto, pues clar, tots els alcaldes amb els béns públics, amb els immobles, li donaran a qui vulguin, i posa un recurs a l'audiència. ¿Vale? I l'audiència ha dit que està d'acord amb el criteri de la jutja. No és una resolució molt brillant tècnicament, però no és veritat. No. Perquè entra més sobre el fons i no. La prova material. No fa grans dissertacions jurídiques. No fa grans dissertacions. Sobre... No habla de teories alemanes. No habla de teories alemanes, però diu... Bueno, el finalidad pública no se ha visto perjudicada, no se puede decir que sigui desleal el que l'alcalde intenti resoldre que tingui autocaravanes allà per tot arreu a l'estiu, que els veïns es queixin. I a més vaig aportar pues això, del Pirineu un article que va sortir a llum un diari d'allà perdut dient que el pueblo está hasta las narices perquè també li venen autocaravanes de França, que creuen i es col·loquen per allà, i dic, mire, senyoria, és que esto es un tema, vamos, un tema d'urgència nacional. Digo, es dir, esto es un problema para los pobres ayuntamientos y tal. Sí, sí, tiene usted razón. No, no, sí, yo lo sé, porque yo cuando voy allá a tomar helados para allá, porque claro, l'Ajuntament està allà, o sigui, està acostat al partit judicial. Pues allò, absolt. Vosaltres em direu, tècnicament,
Tècnicament és un xurro, això. O sigui, l'escrita sobre seguiment, si ho llegiu, és un xurro. No, tècnicament no, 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 res. Perquè és allò, tot, oiga, mire, però en el fondo, en el fondo, en el fondo, si ho analitzem bé, és allò de dir, oiga, si usted entiende que l'administració desleal, que la lealtat o la deslealtat és el que marca la malversació, pues no em condemni, perquè jo he pres una... Una altra cosa, com deia abans, és de dir, bueno, usted ha cometido una prevaricación, perquè en definitiva ha otorgat aquí, bueno, pues molt bé, ja valorarem, a veure, però d'entrada m'han arxivat tot, aquello de, venga, va, todo, fuera. Per què? Perquè han dit, bueno, ara també sancionarem aquest alcalde perquè hi ha una autorització, una concessió, si ni els propis administrativistes distingiu bé si és una concessió. No, és veritat, perquè jo, no, perquè jo buscant m'he trobat ajuntament, no, perquè buscant, no diré el nom, però m'he trobat un ajuntament aquí important de Catalunya que tenia un problema semblant i ha fet el mateix, va donar una autorització a un particular perquè explotés un aparcament i era una autorització, perquè jo ho vaig veure amb la resolució que està publicada. I vaig dir, coño. És que la normativa patrimonial, entre la normativa catalana de desenvolupament i tal, ja... Per això que tampoc és tan greu, no? Ara, si hagués sigut tres persones a l'Ajuntament que haguessin tingut oportunitat de col·locar allà un estipangou i haguessin dit, oiga, ¿por qué se le han dado esto y no a mí? Pues jo ho entendria. Per tant, solucionat. Bueno, no sé, és un cas que ha passat, no? No, està arxivat. Està arxivat. No hi ha hecho delictivo. L'alcalde està a la mar de content. Clar, això com diu ara, tu no saps el que has fet. Ara farà el que vulgui. Bueno, tampoc li digueu això. Bueno, però està bé. Vull dir, bueno, no, però s'ha d'entendre que això va relacionat tot això, no? Bueno, si és administració desleal, doncs és administració desleal. Igual no és tan desleal. No sé si algú vol plantejar alguna pregunta. De moment no. Pues esperem, anem per finalitzar. Quedem d'aquí 10 anys, a veure. Sí. Moltíssimes gràcies, Juan Carlos.